Bon dia. Vull començar agraint un cop més l'Escola d'Administració Pública de Catalunya l'oportunitat que em dona de ser aquí per parlar de temes d'interès comú, de temes que ens agraden segurament a tots, tot i que, com ha dit el director molt encertadament, no sempre compartim les raons per les que ens agraden. Agraeixo a l'Escola aquesta possibilitat, desitjo al director un càrrec profitós i l'èxit que a tots ens ajudaria a anar cap endavant, una institució que té més de 100 anys i que és un referent absolut en la formació de les persones que treballem a l'administració pública. I agraeixo també la presència de totes i tots els que sou avui aquí, perquè això, algú que parla de coses que normalment no tenen un retorn en forma d'interès per part de la resta, és molt d'agrair. És a dir, jo estic acostumat a que quan parlo de segons quines coses el meu entorn més proper no estigui entusiasmat, precisament. I, home, que hi hagi aquí gent disposada a escoltar-me més d'una hora és una cosa que s'agraeix. Aquí ja us conec, molts de vosaltres, alguns heu estat alumnes meus i, per tant, estimadíssims i estimadíssimes. I a qui no, gràcies per ser aquí i per l'interès que demostreu. Interès que, per una altra banda, posa de manifest una cosa que sovint es passa per alt, i és que els empleats públics, generalment, estem molt implicats amb la feina que fem, molt interessats en fer-ho bé. Normalment molt satisfets amb l'honor que suposa treballar per la resta dels ciutadans, i que això passa moltes vegades per fer esforços formatius que, malauradament, no són el comú. Pensin que la nostra normativa contempla un sistema de formació per l'ocupació que genera en les empreses incentius econòmics, jo diria que molt interessants, per la formació dels seus treballadors i que aquests crèdits per formació, malauradament, no només no s'exhaureixen cada any, sinó que queden molt lluny. Per sota del 20% del crèdit disponible per formació és el que les nostres empreses utilitzen, apliquen a la formació dels seus treballadors. Segurament això no té a veure amb la disposició dels treballadors, que no estan a l'administració, sinó en la situació, a l'entorn. La formació, que és un valor, de vegades es veu com un entrebanc, com un problema, com alguna cosa que distreu, que aparta del normal desenvolupament de les tasques que hem de fer cadascú, i jo diria que en una posició absolutament contrària al que hauria de ser un entorn saludable, un entorn laboral saludable, de vegades es veu com un problema, quan en realitat és una solució. Per tant, crec que és bo que, ja que contínuament es recorden als mitjans de comunicació tots els defectes que té l'administració pública sense descuidar-se ni un, està bé que quan l'administració té valors, i aquest és un d'ells, sens dubte, també se sàpiga. Nosaltres no tenim directors de màrqueting, però com a mínim entre nosaltres està bé que ens recordem de tant en tant que el que feu venint aquí avui és un esforç i la demostració de la vostra professionalitat, perquè es pot fer o es pot no fer, i segurament de vegades és més agradable no fer. I depèn més de la consciència i de la professionalitat de cadascú. De què us parlaré avui? Bé, doncs del de sempre. És a dir, algú que ja he saludat al començament, en realitat jo vinc a parlar del de sempre, malauradament. Perquè tot i que la ponència d'avui comença amb l'expressió el nou Estatut dels Treballadors, de fet no és nou. L'Estatut és el de sempre. I és el de sempre perquè mai no hi ha hagut estatut. És a dir, nosaltres el que tenim és el que el doctor Palomé, que el catedràtic de la Universitat de Salamanca, molt encertadament diu, una reforma contínua. Nosaltres tenim una reforma laboral permanent. Per tant, diguéssim que el que seria noticiable avui en dia és que no hi hagués una reforma. Si aquest any no hi ha una reforma, jo crec que proposo a l'Escola fer una jornada l'any vinent perquè jo us parli de la no reforma, perquè això sí meritaria una anàlisi en profunditat. I és perquè el nostre legislador s'ha estat quiet un any. Podem fer normes. Ja sabeu que la resposta més habitual dels legisladors en general i del legislador espanyol en particular i en matèria laboral molt accentuadament és, quan hi ha un problema, fer una llei. I si la llei no resol el problema, fer-ne una altra. I així de manera indefinida. Aquí sí que hi ha un contracte indefinit. L'Estatut és fixa, no fixa discontinu, és fixa permanent. Això té a veure amb una percepció, del meu punt de vista, erràtica de la posició que ocupa la normativa laboral en el mercat de treball i en la societat. Crec que se li dona un valor o se li fa una ubicació que no li pertoca,
les dues grans últimes reformes laborals, després els hi parlaré de les tipologies de reformes laborals, les dues últimes grans reformes laborals, que són la llei 35-2010 i la llei 3-2012, per cert, en dos governs diferents, per tant, no és cosa d'algú, és cosa de tots, qui governa fa reformes laborals. Les dues comencen la seva exposició de motius amb l'expressió la grave crisi econòmica i financera que assola Espanya. Doncs jo sempre he pensat que si és una greu crisi econòmica i financera, el que hauríem de fer són reformes econòmiques i financeres, però curiosament les reformes laborals es veu que serveixen per tot. És com la panacea. Dipositem les nostres esperances per millorar tot a partir de la normativa laboral. Quan la normativa laboral no és tan pretensiosa, la normativa laboral, stricto sensu, el que pretén és regular de la millor manera possible les relacions entre les persones que tenen empreses, empresaris, emprenedors, el nom que vulguem donar en cada moment, i les persones que treballen en aquestes empreses. L'Estatut dels Treballadors regula relacions laborals, individuals i col·lectives. El que passa és que la regulació de les relacions laborals és evident que té efectes al mercat de treball i que té efectes socials. Les persones passem la major part de la nostra vida en entorns laborals i la majoria de les relacions que tenim intensa, que tenim, sempre una d'elles intensa és la nostra relació laboral, laboral o administrativa, en el cas dels funcionaris, però en definitiva relacions de treball. Per tant, és cert que les reformes laborals, la normativa laboral, té conseqüències amb la vida de les persones, amb la societat i amb el mercat de treball. El que passa és que potser, crec jo, on no acabem de centrar les qüestions de les normatives laborals i de les reformes, és en quin paper ha de jugar el dret del treball amb el món social en general. Ho dic perquè sembla que sigui l'eina per modificar-ho tot, quan en realitat és qui rep les conseqüències de les modificacions. I m'explicaré. Nosaltres tenim alguns valors acceptats universalment a la nostra societat com a principis irrenunciables. Un d'ells és l'ocupació. Som el país de la Unió Europea més castigat històricament per l'atur. Ni en els millors moments de la nostra economia hem tingut taxes d'atur equiparables a la resta de països de la Unió Europea i, per tant, per nosaltres és un mal endèmic. L'article 41 de la Constitució que, a veure, pretesament és una norma amb vocació de permanència, l'article 41, quan mandata als poders públics crear un entorn de protecció social pels ciutadans, diu especialment en cas de desocupació. I fixi's que l'acció protectora de la Seguretat Social abarca molts àmbits, però el legislador constitucional fa esment express a la protecció per desocupació, perquè és la principal preocupació en un país que amb certa solvència social es mou en taxes de dues xifres, de dos dígits, que és una cosa absolutament anormal, però que s'ha convertit en una cosa amb la que convivim amb certa tranquil·litat. Clar, com que l'ocupació és un valor, podríem arribar a pensar que podem posar al servei d'aquest valor tots els mitjans al nostre abast. I és evident que un dels mitjans que tenim al nostre abast és la regulació de la relació laboral. Hi ha una relació directa entre la capacitat econòmica d'un país i la creació d'ocupació. Hi ha una relació directa entre la pau social i la creació d'ocupació. Hi ha una relació directa entre la regulació de les relacions laborals i la creació d'ocupació. I hem arribat a un punt en el que sembla que tot el que flexibilitzi la regulació de la relació laboral afavoreix l'ocupació. I hem arribat a punts fins i tot extramuros de la relació laboral. Extramuros. Podríem dir-ho d'una manera molt simplificada que la precarització de les condicions de treball afavoreix la contractació, la qual cosa no és cap invent, és obvi, perquè té molt a veure amb la relació dels costos i les relacions empresarials. Tots valorem els costos quan prenem decisions, també els empresaris. Per tant, a menor cost de mantenir relacions laborals, és més probable que hi hagi més contractació i que, per tant, millori l'ocupació i baixi l'atur. Però també és cert que la regulació de la relació laboral afecta la vida de les persones i que les persones no només som treballadors, som ciutadans i que els nostres hàbits, no només els de consum, però també tenen a veure amb la regulació de les nostres relacions laborals. I entrem en un entorn pervers, que és conjugar d'una manera sana la viabilitat de les nostres empreses amb la capacitat de les persones, dels ciutadans, dels treballadors, per ser autosuficients en una societat molt selectiva i molt exigent, amb grans requeriments econòmics. I això no és fàcil. El pitjor de tot és que les reformes laborals que constaten una rere l'altra que això no
va per aquesta via, insisteixen en fer-ho. Fins al punt que ara que estem en un moment de transitorietat política cap a un nou govern a l'Estat, un dels paràmetres que s'està plantejant com a bàsic és una nova reforma laboral, que alguns diuen contrarreforma. Però bueno, totes les reformes són contrarreformes, perquè quan reformes modifiques el que hi havia. El que passa és que es vol posar èmfasi en la contrarreforma en el sentit de que serà una reforma molt profunda. Perquè, clar, dir reforma ja no és dir res. Que algú digui, no, és que haremos una reforma laboral. Home, bueno, eso lo faltaría. Hombre, tendrán que hacerla. No, no, haremos una contrarreforma. És a dir, haremos una de las gordas. Per tant, hem de posar èmfasi. I això torna a ser un pilar de la pretesa recuperació econòmica, social, etc. Bé, en aquest entorn convuls, i el meu parell és una opinió personal i per tant no té cap més valor que aquest, una mica desenfocat, jo els faré un breu recorregut per les reformes laborals que hem tingut, esperin que jo fiqui amb això. Aquí necessitaré ajuda, jo crec. M'esperin. Sí, em poso allà. I tinc... És facilitat amb l'ordinador davant. No sé, no va. Si no em poso aquí. Aquí ja està. Com deia, centrarem la sessió en quatre àrees, alguna de les quals serà merament enunciativa i no té més pretensió que la de reflexionar en comú, i al final estaré a la seva disposició si volen fer algun comentari, alguna pregunta, que sempre serà molt benvinguda. Els hi parlaré de les reformes laborals, una mica per situar la nova norma. Els parlaré de l'estructura de l'Estatut, avançant-los que l'estructura s'ha modificat molt poc, a diferència del que passa amb la llei de la Seguretat Social, de la que després la meva companya i amiga, la doctora Carolina Gala, s'hi parlarà abastament. La reforma de la llei general sí que és una reforma estructuralment molt important. És una norma que passa de tenir 234 articles a tenir 373. Per tant, és una reforma importantíssima des del punt de vista estructural. Una altra cosa són els continguts. Les reforces, com saben, en continguts no han de contenir, no han de tenir grans novetats, sinó malament, perquè són, diguéssim, encàrrecs al legislador delegat per fer reforces de textos que ja existeixen. Per tant, més enllà d'homogeneïtzar i donar certa coherència interna al text, no s'hauria d'anar. Però els hi parlaré de l'estructura. Les principals novedats, ja els anticipo que les principals novedats no són novedats essencials. Si alguna té cert interès pel que fa a la incorporació a un text normatiu de coses que abans estaven disperses, un dels problemes que tenim a la normativa laboral és que de manera de vegades no volguda per la pròpia normativa, té incidència en altres àmbits. I aquí tenim un exemple. És a dir, la normativa laboral, que hauria de ser una cosa incidental a l'administració pública, és una cosa essencial. Les administracions públiques tenen centenars de milers de persones que tenen una relació laboral a l'administració pública. Per tant, incidental no és. Això fa que la normativa de funció pública afecti a la normativa laboral. N'hi ha coses a l'EBEP, per cert, també nou text reforç, aquest 5/2015, de 30 d'octubre, n'hi ha coses a l'EBEP que afecten a la normativa laboral. Diu d'altra manera, l'Estatut dels Treballadors serà sempre una norma frustrada, perquè mai no podrà contenir de manera completa la normativa que pretén contenir. Perquè hi haurà altres normes que incidental o essencialment, com el cas de l'EBEP, n'hauran de dir alguna cosa de les relacions laborals. L'EBEP, d'una manera una mica més programàtica que real, diu que els treballadors amb relacions laborals, el que anomenem genèricament personal laboral de les administracions públiques, es regeix per la normativa laboral, però a continuació afegeix i pels preceptes d'aquest estatut que així ho disposin. I després resulta que n'hi ha molts preceptes de l'EBEP
que van dirigits als treballadors amb relacions laborals. Per tant, això ja és una escletxa dintre de la normativa laboral. Això mai no ho regularà l'Estatut dels Treballadors. Per tant, la sistemàtica és complexa. Però si els hi parlaré d'algunes novetats, la majoria de les quals, com els hi deia, consisteixen en incorporar a l'Estatut dels Treballadors normes o preceptes que estaven en altres normatives. En altres normatives. I després algunes qüestions encara incertes. No hi ha una vegada que jo vingui aquí o vagi a un altre fòrum a parlar del que sigui que no parli d'inseguretat i d'incertesa. Fins al punt que s'ha convertit en part de la nostra vida. Els qui ens dediquem a això vivim amb una permanent incertesa. Ens hem acostumat a un valor negatiu del dret, que és la inseguretat jurídica. I jo amb això, quan fem algun curs d'actualització o algun seminari, algun col·legi professional, no, i venen els professionals del dret, pensant, bueno, faré aquest seminari i esvairé totes les meves pors perquè sortiré d'aquí amb la veritat. O sigui, com Moisès, quan puja a la muntanya, diu, jo baixaré amb els 10 manaments, sabré el que s'ha de fer. I jo sempre els hi dic, amb una cita bíblica, els contesto amb una altra cita, que és la de la Divina Comèdia de Dante, no? La Sciate Ogni Speme. Oblideu-vos de venir a un curs d'actualització laboral, esveir dubtes, en veniu aquí a emportar-vos més de les que teníeu. El que passa és que quan un ha d'enfrontar-se a la incertesa, només té una solució, que és acostumar el cos al dolor, que és una cosa que jo crec que hem de tenir molt present. Dit d'una altra manera, quan alguna cosa és inevitable, s'ha d'assumir que és inevitable. Nosaltres no som el legislador. Clar, quan algú em diu, oiga, és que aquí què han querido decir con esto? Diu, no sé, què han querido decir con esto. ¿Cómo lo voy a saber yo si no legislo? I seria possible, fins i tot, que jo fora legislador i no ho sapigués. Perquè podria dir, mira, el dia que hicimos esto, tothom té una mala tarda, no?, que deia l'altre, i de vegades el resultat d'un precepte és un conjunt de transaccions, de negociacions entre grups parlamentaris que acaben un redactar una mica teresià, que dic jo, allò de vivo sin vivir en mi, tan alta vida espero. I quan llegeixes coses d'aquest tipus et queda aquella sensació de no em queda més remei que viure amb això. Viure amb això. Això per una banda. I per una altra, tot professional treballa amb eines. És millor treballar amb bones eines. Però un bon professional ha de treballar també amb eines que no són tan bones. Per tant, no pot ser una excusa que les normes són no sé què, o que es produeixen de no sé quina manera, o que no duren res, o que és molt complicat. Són les eines que tenim. No podem tenir, ara com ara, unes altres, i mentrestant n'hem de treballar amb aquelles eines. Ho dic perquè és bo fer aquesta reflexió per no estar en una contínua decepció i caure en una mena de martiri permanent des del punt de vista professional, fustigament pensant que no té remei. Potser no té remei, però també es poden fer les coses bé d'aquesta manera. Jo, en temps d'aquests d'incertesa, el que recomano és certa prudència. Jo crec que no és bo tenir pràctiques massa agosarades quan la normativa no és una normativa estable. Nosaltres tenim certs remeis per la incertesa, la jurisprudència és font del dret, és font subsidiària, però és font del dret, i la jurisprudència ens ajuda, el que passa és que normalment arriba tard. I quan jo haig de fer una nòmina aquest mes, no puc esperar que d'aquí 3 anys el Tribunal Suprem em digui no sé què de l'ultraactivitat. Perquè estarà molt bé quan surti i diré, mira, ho vaig fer bé, però més d'aquí. Per tant, ser prudent és bo. El que passa és que això ens situa sempre els juristes en aquella posició de no serviu de res. Perquè normalment quan se'ls fa una pregunta es responeu, això no es pot fer. Jo que tinc una bona amiga als serveis jurídics d'una administració pública em diu, ostres, és que clar, tothom que ve a dir-me podem fer això, és que clar, el que em pregunten si podem fer ja són bestieses. És a dir, quan venen a mi és que ja s'ho han pensat i han pensat, oh, això és una bestiesa. Anem al servei jurídic a veure què diuen. Home, diran que no, raonablement. Però ets el dolent, perquè hi ha una excusa i és que mira, és que els juristes han dit això que no. Nosaltres ja l'haríem esto de buena gana. Li fem un contracte de treball a l'alcalde del poble. Home, és agosarat. Anem als serveis jurídics. Home, què tiran els serveis jurídics? Tot i així, ja s'han fet, pel que sé. Per tant, no s'arregla tot. Les reformes laborals. Hem tingut 3 Estatuts dels Treballadors si ens centrem en normes que aproven l'Estatut dels Treballadors. Normes que aproven l'Estatut dels Treballadors. Tots 3, evidentment, aquest encara no hi ha hagut temps de fer-ho, però es farà aviat, han tingut moltes modificacions. Si aneu al BOE,
de març del 80 i traieu la llei 8-80, no és la llei que va derogar l'Estatut del 95. L'Estatut del 95, 15 anys després, deroga una llei 8-80 molt diferent de la que es va aprovar inicialment, perquè va haver-hi moltes reformes. Igual passa amb el Decret Legislatiu 95, de 24 de març, que és l'Estatut, la primera refosa de l'Estatut dels Treballadors, i el legislador decideix, doncs, 20 anys després, fer una segona refosa. La decisió em sembla encertada. És més, hi ha un mandat legal al govern de fer un codi del treball on s'agrupin ordenadament tota la normativa laboral. Bueno, prepareu-vos per fer, aneu fent peces, vull dir, si voleu portar aquest codi del treball a sobre, perquè tindrà una dimensió considerable. Si és tota la normativa laboral o totes les normes que tenen incidència, només heu de mirar aquestes col·leccions privades que treuen aquests convenis normatius, ja t'ho fan un paper d'aquest el més prim possible. Per cert, amb l'estalvi de costos, vigileu en posar pòstits perquè s'emporten la lletra. Això és el món cap al que anem, però els costos van aquí, fins i tot suposo que la tinta pesa també i costa, i per tant s'ha de mirar. I l'últim Estatut dels Treballadors, del que parlem avui, és aquesta refosa aprovada per un Reial Decret Legislatiu 2 de l'any 2015, de 23 d'octubre. Això ve com a conseqüència d'un mandat legal al legislador perquè faci 8 refoses i s'han fet les 8. Per tant, el legislador delegat, en aquest cas el govern, ha complert sobtadament, perquè no és l'habitual. Normalment els mandats pel que fa als terminis no es compleixen, en aquest cas sí s'ha fet. Les reformes laborals, aquesta reflexió a la reforma contínua, allò que diu el professor Palomeque molt encertadament. Certament és difícil localitzar les reformes laborals. El que podem fer, més allò que els hi poso jo al final, és mirar l'efecte volcà, que dic jo. Què és? Saben que els volcans de tant en tant erupcionen. Quan erupciona un volcà, surt a tots els diaris. A Petao, no sé quant, con no sé quantos de altura, con una nube negra de no sé què. Hemos evacuado pueblos i tal. I després hi ha una altra forma de treure lava al volcà, que és cada dia aquell petit riollet que va baixant per la muntanya i que arriba a la vall. Quan vas a mirar, potser aquest poc a poc de cada dia té més material que les grans erupcions, però el poc a poc no és notícia. Per tant, quan parlem de reformes laborals, normalment ens referim a les erupcions. L'erupció de 2010, llei 35-2010, la de 2012, llei 3-2012, però no necessàriament la major part del material volcànic de l'Estatut dels Treballadors està en aquestes reformes. Aquestes reformes tenen no només una vessant jurídica, tècnica, tenen també una vessant política i social. I és que aquestes reformes pretenen arribar més a tots els ciutadans, perquè saben que fer aquestes reformes té un gran ressò mediàtic. I no és igual fer una norma amb 50 planes de BOE per modificar l'Estatut que fer 50 normes d'una plana, quan el resultat és idèntic. I de vegades molt més punyent el segon que el primer. Per tant, quan es vol donar la imatge de que es vol reformar, es fan normalment aquestes reformes volcano. Jo els hi parlaré bàsicament d'aquestes, però només d'aquestes podríem localitzar unes 55, des de l'any 80 fins ara, és a dir, en 30 anys, 55 vegades hem recorregut a la eina de la gran reforma per modificar normativa laboral. Normes puntuals, jo diria, no són incomptables perquè tot es pot comptar, però són moltíssimes, moltíssimes. Normes que han afectat directe o indirectament a la normativa laboral són moltíssimes. Per tant, podríem consensuar que molt sovint i de manera molt important la normativa laboral es modifica i que això forma part d'una mena de dinàmica de canvi continu, que és el que anomenem la reforma contínua. Per tant, jo no els vinc a explicar la reforma laboral de 2015, els vinc a explicar la reforma laboral des de 1980, perquè no ha parat. No ha parat. N'hi ha matèries més sensibles a la reforma, la contractació laboral és una matèria molt sensible a la reforma, i matèries menys sensibles, el dret de representació dels treballadors a les empreses és menys sensibles. La normativa reguladora dels comitès d'empresa canvia poc i cada molt temps. Ara, el contracte d'obra o l'acomiadament o les causes de suspensió i extinció del contracte de treball, això a totes les reformes laborals es toca.
perquè són paràmetres que tenen molt a veure amb aquella pretesa finalitat, o una de les finalitats de les reformes, que és incidir en l'ocupació. Clar, modificar la regulació dels comitès d'empresa té molt a veure, molt poc a veure, amb la creació d'ocupació. Ara, abaratir els costos de l'acomiadament ja pot tenir més a veure amb la creació d'ocupació. O facilitar-ho, o crear més modalitats contractuals temporals. Això tindrà un efecte induït, i és que les empreses contractaran més. Veiem alguns d'aquests exemples que, per simplificar-ho, ho he agrupat per dècades. Fixi's que l'Estatut és del 80. Doncs a l'any 83 ja surt la llei 483, que és una important reforma, i a l'any 84 surt la 32-84, que és una gran reforma. Per tant, aquesta dinàmica comença molt aviat. Tenint en compte que l'Estatut dels Treballadors del 80 és una norma extraordinàriament reformadora. Pensin que reforma normativa laboral dels anys 40, en un entorn polític i social absolutament diferent del que hi ha a partir de l'any 78 a l'Estat espanyol. Per tant, és una norma extraordinàriament reformista, envers el que hi havia. És molt més que una contrarreforma, és un model absolutament diferent del que teníem. Quines són les primeres reformes? Doncs mirin, les primeres reformes van cap al reforçament de la contractació temporal no causal. No causal. La contractació temporal a l'Estatut dels Treballadors, encara avui, és una excepció a la regla. Perquè la regla és que les relacions laborals són indefinides. De fet, la majoria dels treballadors i de les treballadores de l'Estat espanyol, hores d'ara, tenen una relació laboral indefinida, amb tot el que ens ha passat. I direm, home, però si diuen per allà que més del 90% dels contractes són temporals, sí, el que passa és que el nostre mercat s'ha dualitzat molt. Hi ha una part de la població treballadora amb un entorn o una expectativa més estable i una part amb un entorn o una expectativa més inestable. Jo sempre poso l'exemple del pare i el fill que van a treure una vida laboral. Tindran 30 anys de diferència l'un i l'altre, la vida laboral del pare potser la tindran un full i la del fill doncs, li donaran una sàbana, no? Que no la podrà posar dreta perquè haurà passat per la TT 60 vegades, li han fet no sé quants contractes, un d'una setmana, un de no sé què. Bueno, doncs aquest és el dualisme, aquesta és la exemplificació del dualisme. Però el legislador detecta immediatament que la contractació laboral no causal, no causal vol dir no la de l'article 15 de l'Estatut, obra i servei, interinitat, eventual. No, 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 la que no té requisits ni subjectius ni objectius per la contractació és un mecanisme de creació d'ocupació. Molts recordareu el famós Reial Decret 1989/1984, que va crear aquell famós contracte de foment de l'ocupació. Aquest contracte era tan famós, jo recordo que feia alguna inspecció per aquella època, i quan li preguntaves a un treballador, ¿usted qué contrato tiene?, deia, un 1989. Perquè estaven tan acostumats a signar un contracte on a dalt de tot posava contrato celebrado al amparo de lo establecido en el Real Decreto, i allò venia molt gran. Pensaven, bueno, aquest és el contracte. Fins i tot em va passar una vegada que un deia, jo no tinc aquest contracte, tothom ho té menys jo. I bueno, doncs ja han fet un altre. Però ho veia estrany perquè era un recurs molt comú de les empreses acudir a la contractació laboral no causal. Per primera vegada s'obren les portes a que les empreses puguin fer contractes temporals sense cap circumstància específica que ho justifiqui, a canvi d'una petita indemnització a la finalització del contracte. Petita, tan petita com la que tenim ara, 12 dies de salari per any de servei. Bueno, comença, doncs, un camí que ens acompanyarà molts anys, on invertim la tendència contractual i la majoria de les contractacions passen a ser temporals. Ja als anys 80, mitjans dels 80, ja comencem a tenir dades on la contractació temporal supera notablement la contractació indefinida. Això anirà creixent fins a estabilitzar-se amb una ràtio de 90-10. És a dir, amb fluctuacions molt petites, els últims anys, jo diria que les últimes dècades, la contractació temporal a l'Estat espanyol ha estat al voltant del 90% del total. Quan millor el 85, quan pitjor el 92, amb aquesta franja. Amb totes les reformes laborals. Per tant, podíem constatar que aquí comença, diríem que amb això comenzó todo, que diria l'altre.
la majoria dels mals endèmics que tenim a la nostra regulació de condicions de treball ve d'una decisió d'impulsar la contractació temporal. Això afectarà també les administracions públiques, fins al punt que es genera una figura difícil d'explicar, jo diria que incomprensible, que és la de l'indefinit no fixa. L'indefinit no fixa, sí, clar, és una contradicció in terminis, perquè ets indefinit però no fixa, és lo que te daré dos notícies, una bona i otra mala. La bona és que eres indefinit, la mala és que no. Per tant, aquí s'acaba tota l'explicació. El frau de llei a la contractació temporal és una conseqüència de l'estimulació per part del legislador al principi de l'Estatut dels Treballadors d'aquest tipus de contractes, que genera un hàbit. Els hàbits són complicats de remoure. Les normes no canvien hàbits. Això és una cosa que ens hauríem d'acostumar. Un hàbit que està molt arrelat a la societat. Tu dius, no, sacaré una norma i deixaran de fer-lo. No, sacaràs una norma i lo seguiran haciendo. Lo que passa és que les diràs que és il·legal, que és diferent. I aleshores cadascú s'enfronta a la il·legalitat com s'enfronta. Fins al punt que indefinit no fixes, sabeu perfectament que hi ha administracions que tenen moltíssims i hi ha administracions que no tenen ni un. Per tant, no és un tema de la norma. Perquè si fora un tema de la norma, aquesta anomalia ens la trobaríem transversalment. I no és cert. Fins i tot hi ha ajuntaments, un al costat de l'altre, i un té la majoria de la plantilla amb indefinit no fixes, i els altres no han tingut mai ni un. Igual que hi ha ajuntaments que tenen la majoria de la plantilla estable, hi ha ajuntaments que tenen estable el secretari. Per tant, no és un tema de la norma. Això no ho canviarem amb reformes laborals. Fins al punt que ara, que fins i tot hi ha jurisprudència estable en matèria dels indefinits no fixes, es continuen fent. Per tant, no és un tema de la norma, que és el que jo us deia al principi. Estem equivocats si pensem que canviarem hàbits de contractació i hàbits de relació canviant normes, per molt que endurim les normes. Es creen modalitats contractuals causals. Es crea el contracte de lançament de nova activitat. Bueno, aquest contracte jo haig de reconèixer que la tinc especial mania, perquè aquest contracte, que jo crec que és un desencert absolut des del començament, és un contracte que genera una altra pràctica, que és la de la inseguretat jurídica. Tu quan crees, tens les modalitats contractuals ben, diguéssim, ben especificades, contracte d'obra, contracte eventual, contracte d'interinitat, et treus de la màniga un contracte que és lançament de nova activitat, que ja en si mateix ja és incert. Clar, el legislador a aquest contracte li pot donar una vocació residual quan no es pot fer ja el contracte no causal, el de foment de l'ocupació. En el sentit que una empresa que comença una nova activitat pot fer contractes temporals durant un període determinat. Aquests contractes, a més, no tenen indemnització. Són més atractius. Què passa? Que aquest contracte es va estirant i acaba siendo contrato de lanzamiento de una actividad, inicio de un nuevo producto o lanzamiento de una nueva línea de producción. Amb la qual cosa, a la pràctica, és molt difícil. Com centres això? Doncs venen els problemes de sempre. La inspecció fa interpretacions restrictives, els empresaris tenen tendència a veure més àmplia la cosa i tot acaba judicialitzat. I, per tant, tot acaba en inseguretat jurídica. Amb actes de la inspecció, amb condemnes del jutjat del social. Bueno, aquest contracte va tenir aquest efecte pervers d'iniciar una mica tot l'enrenou de les interpretacions. Es fomenta la contractació a temps parcial, amb aquestes primeres reformes. A l'Estatut dels Treballadors no havia una normativa especialment afavoridora del contracte temps parcial. Aquest foment de la contractació temps parcial ha continuat tots els anys. S'han anat afeblint els requisits i s'han anat millorant les condicions per fer aquest tipus de contractes. I es crea un contracte que ara està en decadència, que és el contracte de relleu. Saben que el contracte de relleu és un contracte temps parcial per cobrir la reducció de jornada d'un jubilat parcial. No és que el contracte de relleu estigui en decadència pel seu règim jurídic, el que està en decadència és la jubilació parcial, perquè saben que el legislador, des del Real Decret Llei 5/2013, penalitza els empresaris, els empleadors, en una sobrecotització que arribarà a ser del 100%, que avui és del 65%, de la base que tenia el treballador, que es prejubila parcialment. Clar, el resultat final és que la divisió en dos d'un lloc de treball genera més d'una cotització. La conseqüència és que pràcticament està desapareixent de la negociació col·lectiva, la jubilació parcial, i que la iniciativa empresarial de fer jubilacions parcials és pràcticament nula. Com que això induïdament afecta els contractes de relleu, els contractes de relleu han caigut espectacularment, perquè si no hi ha jubilacions parcials no n'hi ha contractes de relleu. Que consti que la idea no era dolenta. El que passa és que li hem donat tantes voltes que ha acabat com un engendre, com passa moltes vegades.
I s'amplia també la contractació formativa. La contractació formativa és la gran esperança del legislador a l'última reforma laboral. Clarament el legislador aposta pel contracte per a la formació i l'aprenentatge a l'última reforma laboral. Les dades no són massa esperançadores. Entre d'altres, perquè el propi legislador ha generat entorns no contractuals competitius amb el contracte de formació. M'explicaré ràpidament. El contracte de formació, la reforma laboral, salut, per totes i per tots, fins la primera vegada que ens veiem que es torna a desitjar salut. El contracte per a la formació és la gran aposta de la reforma laboral. Per què? Perquè la reforma laboral, la del 2012, del meu punt de vista, clar, d'una manera molt evident, precaritza la posició jurídica dels treballadors en la relació laboral, molt especialment perquè fa les figures contractuals. El contracte de formació s'incentiva a quota zero. Com saben, les empreses de menys de 250 treballadors, si compleixen els requisits de la norma, tenen una cotització zero pels contractes de formació. És el límit de les incentius. És a dir, si con esto no lo conseguimos, olvidémonos, perquè ja no en tenim més idees. La més gruixuda que ens recudeix és no pagueu seguretat social. Més d'aquí ja no es pot. Aleshores, s'aposta per aquí. La reacció n'hauria d'haver sigut una considerable increment de les contractacions formatives, però no ha estat així. Hi ha hagut un petit increment de les contractacions formatives. Entre d'altres, per què? Jo crec que per dues raons. Una, perquè el contracte de formació té dos grans competidors. Un és el contracte indefinit d'apoyo a los emprendedores. Aquest contracte és un contracte aparentment indefinit, però amb un període de prova d'un any. Clar, si tu pots fer un període de prova d'un any, el que t'estan dient és, escolti, pots fer 364 contractes d'un dia, perquè el dia 364 pots rescindir el contracte sense indemnització i sense causa. El Tribunal Constitucional ja s'ha pronunciat amb una sentència de 22 de gener de 2015, molt recent per tant, sobre la constitucionalitat d'aquesta norma, que és l'article 4 de la llei 3/2012, en el sentit de que no és contrari a la Constitució l'establiment d'un període de prova d'un any, amb arguments que estan a la sentència, la lectura de la qual els recomano. Hi ha una sentència de juliol també, per cert, del Tribunal Constitucional, al mateix sentit, de juliol del 14, amb un vot particular del professor Valdés del Rey, que també els hi recomano la lectura. El cas és que aquí tenim aquest contracte. Clar, si tu els dius a l'empresari, escolta, podeu fer un contracte que dia a dia podeu rescindir fins un any, home, té els seus atractius, no ens enganyem. Això per la banda del empleo estable. Per cert, aquests contractes figuren a la part dels contractes indefinits a les estadístiques. Perquè les estadístiques és una cosa que s'ha d'analitzar molt internament. Quan tenim dades de contractació indefinida, aquests contractes, com que són contractes indefinits, figuren a la part, diguéssim, de l'estabilitat. I per una altra banda tenim els entorns no laborals. El mercat de treball no només té una competència interna. Ja hem vist, faré la paràbola del castell, que ja l'ha sentit que desconnecti una mica, perquè sóc una mica passat amb el del castell. Jo dic que el mercat de treball ara el tenim com un castell. Ho fortifiquem. Per què? Perquè dintre hi hagi un ordre i perquè no hi hagi agressions externes. Perquè allò que passa dintre del castell estigui regulat i perquè no hi hagi agressions externes. Per tant, tenim un entorn regulat. Bueno, això és el que diem el mercat de treball. Ja hi ha fixes, hi ha temporals, hi ha d'obra i servei, hi ha temps parcials, hi ha de tots. En un entorn regulat. Hi ha un entorn competitiu intern. Intern. Que és cert. És cert. Els treballadors volen ser fixes i els empresaris volen tenir els contractes, diguéssim, el més flexibles possible. Hi ha aquesta tensió interna. Això genera dualisme. El dualisme que simplificadament podríem dir fixes versus temporals. Hi ha un dualisme intern. Dintre del castell et miren i diuen, tu ets temporal. Doncs si vas al banc no et donaran un crèdit, per exemple. Aquest dualisme té conseqüències socials dintre del castell. El problema és que fora del castell també hi ha vida. Bueno, no és un problema, és un fet. És un problema pel castell. Aquesta vida, extramuros del castell, són entorns no laborals, però que competeixen en l'entorn intern. Us posaré tres exemples molt ràpids. Un, els falsos autònoms. Sabeu què és un fals autònom? Un fals autònom és una persona que, tenint una relació laboral, aparenta fer un treball per compte propi. Dit d'una altra manera, n'hauria d'estar dintre del castell, però fa les coses a fora. I després, per sota del mur, les passa dintre del castell. Això és un entorn competitiu, perquè això té enormes avantatges del punt de vista dels costos afegits per qui contracta aquestes persones. No responsabilitat, no aplicació de la normativa laboral, no responsabilitat en matèria de cotització, ni alta,
ni recaptació, per tant, entorn competitiu. Dos, falsos becaris. Clar, si a algú li fem una pràctica no laboral, a mi em fan preguntes kafkianes a la meva vida, és una pràctica laboral és una relació laboral? Coño, pues sí, si la pregunta està la resposta. Si és una pràctica no laboral, és que hay que darlos de alta. Bueno, esto son cosas del legislador. Sí, yo aquí no me fico. Però una pràctica no laboral és extramuros del castillo, clarament. Ara n'hi ha pràctiques no laborals que de vegades oculten relacions laborals, que haurien d'estar dintre del castell, però que també les tenim fora. Entorn competitiu. Algú dirà, hombre, sí, el contrato de formación es barato, però los de fuera del castillo son más baratos. Clar. I al final hacen lo mismo. Y titulados. I un tercer entorn competitiu serien, sempre començo per falsos, els falsos contractes a temps parcial. Aquests, diguéssim que entren i surten del castell. Estan al castell pel dematí i a la tarda se'n van fora. Jo faig un contracte de 4 hores, però tu vindràs a les 8. Això és un altre entorn competitiu per l'estalvi de costos, per la flexibilitat màxima que tenen aquestes contractacions. Per tant, els contractes formatius tenen molta competència. Són contractes més precaris, més flexibles, però davant aquesta flexibilitat extrema tenen dificultats per obrir-se camí. Hi ha moltes empreses que aposten per les altres pràctiques, aquestes pràctiques més dubtoses, i que han configurat un mercat de treball molt més complex, que fa, per exemple, que hem baixat de manera molt significativa el nombre de persones afiliades al règim general de la Seguretat Social i, simultàniament, han crescut significativament els treballadors per compte pròpia, que ja és una dada que marca tendència. Si tu baixes el nombre d'assalariats i puges els de treballadors per compte pròpia, és que alguna cosa està passant dintre i fora del castell. Això pel que fa a les reformes dels 80. Les reformes del 90, el 90 és la gran dècada de les reformes. Al 90 hi ha dues reformes molt, molt potents, que són les del 94, lleis 10 i 11, i la del 97, que jo diria que són les primeres reformes que d'alguna manera marquen un canvi de model. Fins ara, diguéssim que sobre el model que hi havia, es van fent incorporacions cap a una major flexibilitat. Ja sabeu que una de les grans acusacions de certs sectors a la nostra normativa laboral és que és rígida. Passa que això s'ha de mirar en un entorn comparatiu. Hem de pensar, és rígida en relació a què? Home, si em dieu a certes altres normatives d'altres llocs, home, sí. Ara, si em dieu envers el que teníem, no, no és rígida. La nostra normativa laboral és cada cop menys rígida. Això és un fet constatable. Incentivació de la contractació indefinida incentivada com a recurs davant la discriminació i la temporalitat. El legislador s'hi troba als anys 90 amb què aquestes mesures de promoció de la contractació temporal tenen retorn, i aquest retorn és un increment molt significatiu de la contractació temporal i un increment molt significatiu de la discriminació dintre del mercat de treball. La resposta del legislador és crear entorns estables incentivats econòmicament, i seria allò de matar dos pájaros d'un tiro. Incentivaré la contractació indefinida de determinades persones per aconseguir dues coses. Una, que hi hagi menys contractes temporals. Dues, que hi hagi menys discriminació. Per tant, aquestes normes sempre van adreçades a col·lectius que tenen especials dificultats per incorporar-se al mercat de treball o per mantenir els llocs de treball. Persones joves, persones de més de 45 anys, persones amb discapacitat, persones en situació d'exclusió social, dones, persones que porten la temporalitat arrossegada durant molts anys, persones que porten a l'atur molt temps, col·lectius que significativament totes aquestes penúries del nostre mercat de treball les tenen molt marcades. Aquestes normes comencen per incentivar econòmicament de manera molt visible aquestes contractacions. La llei 2292 és una llei que conté subvencions. Aquesta llei dona entre 400 i 550.000 pessetes per cada contractació que es fa. Quan dic dona, és dona. Es contracta, es presenta, aleshores l'INEM la sol·licitud i l'INEM paga les 400.000 peles o les 550.000 peles. En el cas de les persones amb discapacitat arribava a 650.000 pessetes.
Allò de les subvencions es va modificant una mica i cada cop més aquests incentius van cap a les bonificacions i les reduccions a les quotes de la Seguretat Social, per una qüestió de gestió. I és que les subvencions suposen l'obertura d'un expedient administratiu per cada contracte, mentre que les bonificacions i les reduccions són autoconsumo. L'empresa se l'aplica i després ja vindrà la inspecció de treball a veure si ho han fet bé o ho han fet malament. La conseqüència és una massificació de les incentivacions. Un cert, si em permeteu l'expressió, efecte outlet, que s'exemplifica amb l'expressió que em comenta algun professional quan em diu, no, jo recordo aquella època i encara avui que venia un client, un advocat laboralista, amb un graduat social, amb un gestor, i li deia, voy a hacer a fulana, la voy a hacer fija. ¿Qué me dan por esto? Clar, perquè va de suar que si jo faig contractes estables, tinc una recompensa, tinc el carmelet, m'han de donar alguna cosa. Això genera un cert efecte outlet, en el sentit que allò que no està bonificat no interessa. Tu entres en un lloc on tot està rebaixat, menys un aparador, i aquell aparador estarà solitari, perquè t'han creat l'efecte de que tot ha de tenir rebaixa. I el que acabes pensant és que té un sobrecost comprar certes coses. No que estigui al seu preu, sinó que t'estan gravant perquè no té el descompte. Això tindrà conseqüències, com us ho explicaré una mica més endavant. Però és cert que s'utilitza la contractació indefinida incentivada com a mecanisme d'acció positiva, de superació de la discriminació o d'atenuació de la discriminació. S'incrementa la duració mínima de la contractació temporal no causal i posteriorment es limita subjectivament. Tornem al contracte de foment de l'ocupació de l'any 84. Aquest contracte va generar molta ocupació a finals dels 80 i molt atur al principi dels 90. Resposta, incrementem la seva durada. És a dir, si 3 anys no és suficient, 4. I com 4 no és suficient, 4,5. Clar, arriba un moment en què hi ha contractes temporals de més de 4,5 anys, ja costa explicar-los, i el que es fa és, es deroga parcialment aquella normativa i aquest contracte es deixa exclusivament per certs col·lectius. Fins que finalment, que és com està avui, aquest contracte que avui està regulat a la llei 12-2001 i a la llei 3-2012, únicament es pot fer amb persones amb discapacitat. Únicament es pot fer amb persones amb discapacitat. Per tant, a dia d'avui, el contracte de foment de l'ocupació temporal té una durada mínima d'un any i màxima de 3 i només es pot fer amb persones amb discapacitat. Manté la indemnització dels 12 dies de salari per any de servei. I afegeixo, perquè és molt important, fora de l'àmbit de les administracions públiques, fora de l'àmbit de les administracions públiques, té bonificacions a les quotes de la Seguretat Social. La qual cosa és molt, molt, diguéssim, important, perquè les bonificacions estan associades normalment a la contractació indefinida, no a la temporal. Per tant, és una excepció que crida molt l'atenció i que hauria d'afavorir la contractació de persones amb discapacitat. Malauradament, aquest contracte té un paper molt modest amb la incorporació de persones amb discapacitat al mercat de treball. Segurament, segurament per desconeixement, però més probablement doncs, per la, diguéssim, impermeabilitat que té el mercat en relació a la majoria de les persones que presenten algun tipus de discapacitat. Penseu que aquí es junten les dues coses que més afavoreixen la contractació, que és diners per contractar i temporalitat. Pues ni així, ni així. Afegeixo, per cert, que qui fa aquests contractes, a més d'aquests incentius, té dret a la subvenció per adaptació de lloc de treball. Perquè aquesta subvenció es té dret a partir de contractes de duració mínima d'un any, i aquest contracte té una duració mínima d'un any. Per tant, no només tenen la bonificació i la temporalitat, sinó que a més poden tenir aquesta subvenció per adaptació de llocs de treball i eliminació de barreres, i francament es fa un ús molt, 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 molt molest. Primeres atenuacions de la intermediació pública. Jo sempre dic que quan jo estudiava l'Estatut dels Treballadors, fa poc, a la Universitat de Saragossa, per cert, hi havia un article que era molt agraït, perquè els articles acostumen a ser llargos i feixucs i difícils d'estudiar, però l'article 43 de l'Estatut dels Treballadors de l'any 80, que és el que jo vaig estudiar, deia, és il·legal contratar temporalmente a trabajadores, contratar a trabajadores para cederlos temporalmente a otras empresas. La cessió de treballadors era il·lícita, és il·legal. I també deia
que la contratación de los trabajadores, això estava a l'article 16, tiene como requisito indispensable su tramitación a través de la Oficina Pública de Empleo. O sea, si tú para contratar un trabajador habías de pasar por l'INEM. Porque teníamos dos principios. Una, la intermediación laboral només pot ser pública, només pot ser pública, y no es posible el trasvàs de trabajadors entre empresaris, allò que dèiem cessió. De fet, nosaltres això li dèiem prestamisme laboral. Recordeu aquella expressió. Jo recordo la primera actuació inspectora que vaig fer en prestamisme, que us parlo doncs, de finals dels 80, recordo que vam anar a Plaça Urquinaona perquè deia, no, aquí venen uns prestamistes amb unes furgonetes a les 5 del matí i agafen gent. I jo m'esperava veure sortir la furgoneta un tio amb unes banyes. Un prestamista pensava, oh, això ha de ser una cosa infame, no? Un delinqüent, perquè veies la cessió de treballadors com una vulneració, com la maquinació, com la cosificació dels treballadors. No? Et contracten i et donen a un altre. No? Bueno, això canvia a l'any 94, la reforma del 94 obre dues portes molt importants. Una, la incorporació al nostre mercat de treball, a les empreses de treball temporal, que tot s'ha de dir, estaven pràcticament legalitzades a tota la Unió Europea, en alguns països, a més, com una presència importantíssima. I, per tant, és il·lícit contractar un treballador per cedir-ho a una altra empresa si no ets una empresa de treball temporal, perquè aleshores ja és lícit. Això es reforma el 99, s'ha tornat a reformar recentment, com sabeu, i l'entorn que tenim ara és un entorn, jo diria, que molt regulat de la cessió de treballadors. Juntament amb la cessió de treballadors, s'obre la porta a la intermediació privada. Molt modestament, perquè la creació d'agències privades de col·locació té com a requisit sine qua non la gratuïtat en la intermediació. Ja us podeu imaginar que no va haver-hi bufetades per registrar-se com a empresa d'intermediació. La majoria de les agències que es creen són agències a partir de, diguéssim, iniciatives associatives o públiques. No desperten interès en el món empresarial. Això ha tingut recorregut i a hores d'ara la nostra llei d'ocupació, per cert també un nou real decret legislatiu d'octubre de l'any passat, la nostra llei d'ocupació regula les agències privades de col·locació i reconeix l'afany de lucre, amb la limitació de que aquest afany de lucre mai pot suposar el cobrament al treballador de cap tipus de cost. Per tant, els empresaris ja poden pagar per que algú els hi faci una intermediació. Això comença a l'any 94, modestament, però progressa. Noves modificacions a la contractació formativa, al contracte de temps parcial, es modifica per primera vegada d'una manera més o menys visible a la noció col·lectiva amb un tema, amb més d'un, però amb un especialment important. Es modifiquen temes de legitimació que eren necessaris, perquè clar, a l'any 80 el legislador s'imagina que serà la noció col·lectiva, però no n'hi havia. Regules una cosa que no saps com és. Perquè amb el franquisme teníem les reglamentacions de treball, les ordenances laborals, però això no era negociació col·lectiva. Clar, quan a l'Estatut del 80 es fa el títol tercer sobre la negociació col·lectiva, diguéssim que el legislador imagina com serà, però no en sabem com és. Quan veiem com és la negociació col·lectiva, la veritat és que hi havia coses que s'havien de modificar perquè clarament la regulació no responia a les necessitats del mercat de treball pel que fa a la regulació de les relacions col·lectives de treball. Però hi ha una reforma, una modificació especialment important, i és el títol tercer de l'Estatut, hi havia un principi, i és que els convenis col·lectius són d'obligat compliment pels empresaris i els treballadors, inclosos al seu àmbit d'aplicació. Això és el que diem força vinculant, o també caràcter normatiu dels convenis. No? Un conveni, un cop aprovat, tothom ho ha de complir. Tothom ho ha de complir, i punt. Bueno, aquí amb el punt es posa un punt i seguit. Es diu, tret que en una empresa hi hagi condicions objectives, tècniques, organitzatives, productives, econòmiques, que justifiquin la inaplicació del règim salarial. El que dèiem aleshores clàusules de despenjament dels convenis, oi? Doncs neixen també el 94. És obrir una porteta. Aquesta porteta, com totes les portes, quan les obres, normalment després no es tanquen i el vent va empentant i la porta cada cop està una mica més oberta. Avui, la inaplicació de la regulació dels convenis col·lectius s'ha estès molt considerablement
fins al punt que ja no només afecta el règim salarial, sinó altres àmbits molt importants dels convenis col·lectius. I hem fet un pas més enllà encara amb la reforma del 2012, i és que ja no només ha de ser per acord entre els empresaris i els representants dels treballadors. Quan no hi ha acord, s'obre la possibilitat amb un arbitratge, el resultat del qual és vinculant per les parts i té valor de conveni col·lectiu. Per tant, fixeu-vos com una porteta que... No. Això, diguéssim que l'argument era, home, el que no podem fer és que una empresa que està al costat del precipici vingui el conveni col·lectiu a empentar-la perquè caigui. Si reduint l'impacte del conveni temporalment pel que fa als costos econòmics aconseguim que aquella empresa respiri i surti, fem-ho. I si els treballadors hi estan d'acord, més encara. Bueno, aquest argument, com dic, s'ha estirat i ara ens trobem en una situació on hi ha despenjaments importantíssims dels convenis col·lectius. No només a la norma, a la realitat. Hi ha empreses que han fet clàusules d'inaplicació del conveni molt importants, que afecten molt a les relacions laborals. I finalment es modifiquen, també per primera vegada d'una manera visible, els mecanismes de flexibilització interna. Home, els mecanismes, per simplificar molt, diguéssim que la flexibilitat a les empreses simplificant molt. La podríem diferenciar entre la interna i l'externa. La flexibilitat externa de les empreses és l'adaptació dels seus recursos humans a les condicions del mercat mitjançant l'entrada i sortida de treballadors. Una empresa que té més comandes, contracta. I si cauen les comandes o cau el benefici, descontracta. És a dir, acomiada, o no necessàriament, senzillament no renova contractes. Perquè la contractació temporal dona aquest marge de no haver de fer res, només esperar que caiguin els contractes de madurs, per entendre's. No? La flexibilitat externa és molt present al mercat de treball a Espanya, molt. De fet, va haver-hi anys on vam ser el país de la Unió Europea que més contractes va fer i el que més contractes va desfer. Nosaltres diem que per treure el net anem a canonades. Contractem molt i acomiadem molt. I de vegades el net surt positiu. Quan diuen, no, a Espanya, el empleo neto creado ha sido de 200.000. Eso es porque hemos contratado millones y nos hemos cargado a millones. Quan hi ha països que amb molt poca contractació tenen taxes de creixement d'ocupació. Per què? Perquè internament aquell mercat és molt més estable. I això et permet, amb molt poca contractació, tenir taxes positives. Nosaltres necessitem moltíssima contractació per generar taxes positives de creació d'ocupació. Això, la flexibilitat externa. La flexibilitat interna és més complexa al nostre mercat de treball. La flexibilitat interna és, per exemple, la mobilitat funcional, la mobilitat, article 39, la mobilitat geogràfica, article 40, el ius variandi, la modificació substancial de condicions de treball, article 41, la reducció de jornada o la suspensió de contractes de l'article 47. És a dir, aquestes mesures que sense necessitat d'acudir a incorporar o a carregar-se llocs de treball poden ajustar les necessitats de les empreses a l'entorn del mercat en cada moment. Bueno, hi ha un primer intent per flexibilitzar aquestes mesures. Intent que s'ha de reconèixer, a la pràctica té poc impacte. No, el mercat de treball no fa un gir cap a les mesures de flexibilitat interna i continua apostant clarament per la flexibilitat externa. És a dir, quan d'una empresa li cau l'activitat, no es planteja en primer lloc com fem per reestructurar-nos, seguir com estem. El primer que pensa és en sobregent. I si torno a necessitar d'aquí 6 mesos, contractaré. I aquesta dinàmica és la dinàmica més habitual. Entre altres, perquè jo crec que hi ha una percepció de que això de la flexibilitat interna és molt complicat. Que s'ha de negociar, que és molt complicat, que després surt bé o no, i que té costos i tal. I l'altre se ve més senzill. Voy al gestor, le digo, échame estos 10, i d'aquí de 6 mesos le digo, contrátame otros 10. És molt més senzill que no reunir-me, mirar la mobilitat funcional, llegar a un acord, un pacte d'empresa, fer un article 41, que es veu més feixuc, que probablement alguna cosa d'això n'hi ha, tot i que aquí es flexibilitza. Els anys 2000 comencen les reformes que més afecten els costos directos de l'ocupació. És a dir, les reformes de l'any 2000 són les que més visiblement utilitzen la normativa laboral per la finalitat de la creació d'ocupació. De fet, a totes les normes, a l'exposició de motius, surt la creació d'empleo com un valor i la pèrdua d'empleo com una excusa. Perquè aquí les dues preguntes que normalment s'autoresponen el legislador és què hace que jo haga esta norma
i què pretendo con ella? I a més d'altres raons, a la pregunta què motiva esta norma, la resposta acostuma a ser no creamos empleo. Què pretendo con ella? Crearlo. Aquesta és la dinàmica habitual. I es posa al servei de la creació d'ocupació algunes modificacions de la normativa laboral que tenen l'efecte de potenciar d'una manera molt significativa la contractació temporal. Però anem, abaratament selectiu dels costos d'acomiadament. Es crea una modalitat contractual específica que a la famosa llei 12/2001, que és el contrato para el fomento de la contratación indefinida. Aquest contracte té una peculiaritat i és que en cas d'acomiadament objectiu improcedent, el cost indemnitzatori es rebaixa de 45 a 33 dies. I el límit es rebaixa de 24 mensualitats, de 42 mensualitats a 24. Selectiu, perquè aquest contracte només es pot fer amb certs treballadors. Dones, joves, persones de més de 45, persones amb discapacitat, persones en situació d'exclusió social. I es considera una mesura d'acció positiva. Perill. Perquè fins ara, si recordeu, jo us deia, quan el legislador va voler afavorir la contractació estable d'aquestes persones, que tenen especials dificultats per al mercat de treball, el que va fer és incentivar econòmicament les empreses. Aquests incentius a les empreses no són gratis, eh? Surten de la Caixa de la Seguretat Social o de la Caixa dels Serveis Públics d'Ocupació. Però és un esforç col·lectiu per afavorir la inserció d'aquestes persones. El legislador, el 2001, pensa que també es poden fer esforços individuals. I que si tu ets una persona amb discapacitat, o ets una dona, o tens més de 45 anys, i vols que et contractin més fàcilment, has de renunciar a una part dels teus drets indemnitzatoris. Perquè aquí ja no hi ha un esforç social. Aquí qui perd és el treballador, que en comptes, quan l'acomiaden donar-li 45, li donen 33. Això no només no és així, sinó que té just l'efecte contrari. Fixeu-vos, si jo sóc una persona amb discapacitat i m'han contractat perquè la meva empresa té un descompte de 5.000 euros cada any a la Seguretat Social, és més fàcil que em contractin, amb això estarem d'acord, i és més difícil que jo perdi el lloc de treball, perquè la meva empresa té un premi afegit, que és que jo li costo menys a la Seguretat Social. Per tant, si un dia ha de prendre una decisió extintiva, jo tinc una certa posició de garantia. I és que per un altre treballador paga molta Seguretat Social i per mi no paga res o paga molt poc. Amb aquesta mesura ja és discutible que això ajudi a la contractació perquè no hi ha un efecte econòmic directe amb l'empresa, però és que a més, quan l'empresa ha de prendre una decisió extintiva, jo sóc el primer de la fila perquè sóc el més barat. Per tant, no només no és una mesura d'acció positiva, jo diria que és tot el contrari. És una mesura que incentiva la discriminació pel que fa a l'extinció dels contractes de treball. Doncs aquest contracte de fomento de la contratació indefinida es manté fins 2012. 11 anys l'hem tingut. I entre vosaltres i jo, no desapareix per una reflexió del legislador sobre la bona o mala idea que va tenir, com deia el director, no molt bona en aquest cas. Desapareix perquè el 2012 tots els contractes s'indemnitzen a 33 dies. I per tant ja no té sentit. Compte que entre 33 i 20 encara hi ha un marge. I potser un dia se'ls torna a acudir. No, esto se me de 33, 26. Ni pa ti ni pa mi. I continuem amb això. Per mi un desencert absolut. No crec que favoreixi la contractació d'aquestes persones. Tot el contrari, crec que és una mesura molt desencertada. No me n'alegro que hagi desaparegut perquè ara tothom està igual de malament, però me n'alegro que no hi hagi diferències entre els drets indemnitzatoris d'unes persones i unes altres depenent del seu sexe, de la seva discapacitat o de la seva edat, que em sembla molt desencertat, torno a dir-ho. Tot en ares, no oblideu, de la creació d'ocupació. Tot es fa per la creació d'ocupació. Primers intents de parar la contractació temporal causal. Primers intents modestos. Recordeu, any 80, jo us deia, l'any 83 i l'any 84 ja venen les primeres reformes per ampliar la contractació temporal. Doncs fins a 2003, a lo tonto, 20 anys, no hi ha cap mesura restrictiva de la contractació temporal. Cap. No es toquen,
L'article 15 de l'Estatut és d'aquells articles que es deixava fer. Es modificaven les durades, se'ls dona més protagonisme a la negociació col·lectiva, permet la negociació col·lectiva ampliar de 6 a 12 mesos la durada, de 12 a 18 al marc on es poden fer els contractes eventuals, no es fa. Es pensa, home, clar, estem desbordats per la contractació temporal i hem d'assumir que hi ha un frau a la contractació temporal notable. Hem de posar mesures correctores, hem de parar aquest frenesí contractual d'alguna manera. Però es fan coses que tenen molt poc impacte. De les que us poso aquí, només hi ha una que realment té impacte. És l'increment de les cotitzacions quan el contracte de treball té una durada inferior a 7 dies. Reflexió. Hem de fer una norma pels contractes temporals de menys de 7 dies, perquè n'hi ha moltíssims contractes temporals de menys de 7 dies. Per què surt aquesta norma? Per cert, aquesta norma es manté. La recent ordre de cotització, que és l'ordre ESS 70/2016, manté la penalització a la cotització empresarial per contingències comunes dels contractes temporals de menys de 7 dies de durada, que s'incrementa un 36%. Per què s'incrementa un 36%? Perquè des de la Inspecció de Treball es detecta que és una pràctica relativament freqüent en algunes empreses contractar de dilluns a divendres. Amb la qual cosa hi ha un estalvi a les 4 de la Seguretat Social de 2 dies per setmana, que percentualment és una barbaritat. D'aquí a aquest 36%, que és, bueno, tu contracta de dilluns a divendres, però a mi em cotitzaràs un 36% més. Aquesta mesura és visible. I ha corregit visiblement aquestes tendències. Mantenim problemes, eh? Encara mantenim els problemes dels contractes temporals ad hoc, excloent els períodes de descans. Contractes que acaben el 31 de juliol, contractes que acaben el 18 de desembre i que després es tornen a contractar el 7 de gener. Això és un problema que el legislador hauria de reflexionar també. Ara no ha estat per moltes reflexions, però hauríem de reflexionar també sobre aquestes pràctiques empresarials. Pràctiques que amb la norma a la mà no són tan fàcils de perseguir, eh? Us ho dic sincerament. Penseu que des de la inspecció s'aplica la norma. La norma en dret sancionador, com ja sabeu, es regeix pels principis del dret penal i, per tant, no es poden fer interpretacions analògiques ni extensives, tot i que de vegades... Bueno, deixem aquí. Tot i que de vegades. Les altres dues són pedretes a l'elefant. Una és limitació de la durada dels contractes... Home, limitació de la durada, què voleu que us digui? Els contractes tenen una durada molt generosa. Un contracte temporal causal pot tenir 12 mesos de durada en un període de 18. I si hi ha una nova causa, s'obre un nou període de 18 mesos. Contracte d'obra no té una durada preestablerta, és la durada de l'obra. La pregunta que m'ha fet un alumne un dia és: es pot fer un contracte d'obra per la Sagrada Família? Home, sí, tant. Jo estaria encantat, si al meu fill li fan demà un contracte, el meu fill que té un contracte temporal ara, no definiré el contracte, perquè no el vull ni veure, ell sabrà el contracte que té. Si li fan un contracte per la Sagrada Família, fem un sopar i, bueno, fem una festa, perquè això sí que és un contracte estable, no? El contracte d'obra, per tant, té molta mànica. Després es reduirà la durada màxima a 3 anys, ampliable per conveni a 4, però això realment no afecta. El problema no és la durada. El problema és la manca de causalitat, que és on s'hauria de ficar més el legislador. La durada no és un problema, perquè, entre d'altres, en fi, hi ha una rotació tal a les empreses que la durada no és un problema per a les empreses. Un país que té 4 milions de persones que busquen activament ocupació, tampoc no és tan difícil substituir uns per als altres. I la durada no és un problema, normalment. L'altra és la limitació a l'encadenament de contractes. Clar, una pràctica també identificable era empreses que els treballadors, com dic jo una mica gràficament, els treien al catàleg. I deien, mira, vamos a empezar con un contrato de obra. Luego, paso página, te haré un eventual. En medio haremos un prácticas, porque te habrás sacado un titulito que previamente habrás obtenido la empresa con un contrato para la formación. Bueno, quan vas a mirar, resulta que a aquesta persona li preguntes, ¿usted cuánto lleva en la empresa? Y te dice, 12 años. ¿Qué tiene usted? Pues tengo un contrato de obra. Hostia. ¿Y cómo que tengo? Ah, pues porque yo voy haciendo. De vez en cuando voy a la gestoría, que digo algunos. Voy allá, firmo. Bueno, però això ha de tenir alguna causa. Què passa amb aquesta empresa, no? Que contínuament recorreix a la temporalitat? Bueno, la limitació és que
si una empresa fa dos o més contractes temporals causals, obra i servei i eventuals. I en un període de 30 mesos, la suma total arriba als 24, aquell treballador automàticament es fixa. La idea és bona, el que passa és que el termini no es correspon a les pràctiques habituals. És a dir, molt pocs treballadors encadenen contractes durant 24 mesos. És molt difícil. I, com a anècdota us diré, que un conegut proveïdor de programa de nòmines, quan va sortir la norma, va incorporar al seu programa de nòmines un avís perquè l'empresa, un mes abans de l'encadenament, digui, cuidao que fulana encadena, el mes que viene. Con esto no te digo que la eches, pero vete pensando que el mes que viene se queda fija. Per cert, aquesta modificació té una curiositat i és que s'obliga l'empresari a donar un document al treballador on es reconegui el caràcter fixe del contracte. No ho acabo d'entendre. I en tot cas, per què aquest sí i la resta no? És a dir, hi haurà fixes amb carnet de fixe i fixes que no. I això fa que alguns es preguntin, oiga, yo llevo la empresa, me hicieron un contrato hace meses y sigo. Le dicen, usted es fijo. Y dicen, ¿y yo cómo lo sé? Dicen, pues porque es fijo, ¿no? O pelegis. Y dicen, no, es que a uno le dieron un papel que dice que es fijo. Y dice, y cuando va al banco, con el papel, le dan la hipoteca, a mí no. Y yo le digo, pues diga usted que se lo he dicho yo. Porque, claro, més d'aquí no puc fer. Més d'aquí no puc fer. Perquè això és un automatisme de la llei, no? Es consideren treballadors per temps indefinit i a jornada completa, tret que hi hagi prova en contrari, aquells que han exhaurit la durada d'un contracte temporal o el contracte s'ha celebrat en frau de llei, article 15 de l'Estatut. Però, clar, generem aquesta confusió als treballadors de per què de vegades l'empresari m'ha de donar un document que digui que s'ho fixa i de vegades no. Si encadeno contracte, sí. Ara, si em quedo per frau de llei, no. Els indefinits no fixes, com saben que són indefinits no fixes? Per una sentència. No hi ha cap document de l'administració pública on sigui així. Tot i que una vegada, en algun curs, ja no recordo, em vau preguntar a algú d'alguna administració pública local si podia certificar l'administració que una persona era indefinida no fixa. Jo entenc que no, perquè, entre d'altres, suposadament, si l'administració actua de bona fe, dic abans que hi hagi sentència, eh? Abans que hi hagi sentència. No, és que nos llevamos muy bien, él no quiere demandarnos, però li vendria bé en su vida diària que constara que ell té un puesto estable en l'administració. No? Suposadament, l'administració que actua de bona fe no pot tenir indefinits no fixes, no? Perquè si jo dic, ella, que té un contracte eventual, és indefinida no fixa, el que estic dient és, jo li vaig fer un contracte amb frau de llei, i ho sé, i no faig res. No convoco, no amortitzo. Un indefinit no fixa ha de tenir una sentència judicial que digui que el contracte temporal es va celebrar en frau de llei. No es pot certificar, que, vamos, jo ho trobo disbaratat. No sé si algú ho ha fet o no ho ha fet. Diu, no, és que li demanen per no sé què. És que per molt que li demanin, si li has fet un contracte eventual, hauràs de sostenir que el contracte és bo, perquè si no, implícitament, estàs reconeixent que ets coneixedor o coneixedora d'un frau, que no fas res. Bueno, reflexió, una de les reflexions que us proposava. Reforma la contractació formativa, es crea el contracte d'inserció, no us parla del contracte d'inserció perquè va tenir una vida molt curta, té molt poc interès, era un contracte que anava adreçat a l'entitat sense ànim de lucre i a les administracions públiques i cap dels dos àmbits van tenir cap interès en aquest contracte, entre d'altres, les administracions públiques ja tenien l'hàbit de fer obres i serveis i eventuals i pensaven, este pa què, si com los otros no se va tan bien. Bueno, és un contracte que havia pogut donar sortida a certs àmbits fraudulents i que no es va utilitzar en aquest sentit, malauradament. Millores en la regulació dels permisos de maternitat i paternitat, es millora la regulació, es crea el permís de paternitat, com bé sabeu, la llei orgànica 3/2007 crea aquest permís de paternitat com un element més per aconseguir entorns d'igualtat efectiva entre dones i homes al mercat de treball, cosa que no s'ha aconseguit encara perquè, malgrat el plantejament del legislador, hi ha una pregunta amb una oposició perversa, que seria, quina durada té a Espanya el permís de paternitat? Hòstia, és difícil contestar això. Si A hi ha A, B, C, D, dificilíssim. Si A és 13 dies i B 4 setmanes, és d'allò que ja comences a suar l'oposició i penses, ja empezamos bien. Hauries de poder escriure al costat per explicar-li, no? Perquè no saps què et pregunta, no perquè no sàpigues la resposta. La durada del permís de paternitat d'Espanya és de 4 setmanes. De 4 setmanes. I avui ja està recollit a l'article 48 de l'Estatut dels Treballadors. Ho va introduir una llei nou de l'any 2009.
Però la pròpia llei va preveure que entraria en vigor el 1 d'enero de 2011. Això ja està bé perquè li deixes la legislació feta el que ve després. Tu fas les lleis, però les deixes com les bombes, amb un temporitzador. Dius, esto que le hago hoy explota el 2011. Està molt bé, perquè quan fas el traspàs de la cartera al ministre nou li diu, no tienes que hacer nada, ¿eh? Ahí te queda todo, tú ya verás que las cosas van eclosionando. Yo he puesto los huevos, tú ya verás que van saliendo. I lògicament arriba 2011 i la llei de pressupostos la plaça un any, a 2012. La de 2012 a 2013, i ja us imagineu la pel·lícula, l'última, la llei 48, l'última és la llei 48-2015, de 29 d'octubre, que és la llei de pressupostos generals de l'Estat, la plaça a 1 de gener de 2017. Quan entrarà en vigor, o no, el nou permís de paternitat de 4 setmanes. Aquí el que passa és que uns diran, nosotros creamos el permiso de paternidad de 4 semanas. I si tu dius, escucha, esto como no va a entrar en vigor, me lo cargo. Ustedes se cargaron el permiso de 4 semanas, que nosotros aprobamos, pero que no existió nunca. Que es una discusión absurda, ¿no?, de los hermanos Marx. O sea, ustedes crean una cosa que no entró nunca. Y yo, que como no entra nunca, la quito, soy el que me he cargado aquello que nunca entró en vigor. Bueno, ¿sabe qué? Que la plazo un año más. Y así estaremos. Així estarem. Per la nostra història gloriosa de la normativa, laboral. Es deroga la disposició addicional de Sena. La disposició de Sena és una de les disposicions de l'Estatut més problemàtiques i conflictives des de l'inici, perquè és una disposició que permetia a la negociació col·lectiva, establir edats forçoses de jubilació. En un principi, sense més ni més. Una sentència del Constitucional diu que això és contrari al dret al treball, perquè suposa obligar un treballador a no treballar sense comptar amb la voluntat d'aquest treballador i sense cap contraprestació col·lectiva. Es modifica la decena i es diu, per ser compassiu amb el Tribunal Constitucional, amb la sentència del Constitucional, que els convenis col·lectius poden fixar clàusules de jubilació forçosa sempre que hi hagi una compensació als treballadors, en forma d'estabilitat a l'ocupació, creacions de llocs de treball. Per exemple, un conveni col·lectiu podia dir, de fet ara penso en el conveni de personal docent investigador a les universitats públiques catalanes, on es deia, ja us explicaré per què, que una universitat podia obligar a un personal, a una persona docent o investigadora, jubilar-se als 65 anys, a canvi d'estabilitzar a un altre personal docent o investigador que no tenia una posició estable. Bueno, escolta, vostè ha d'abandonar la universitat al 65, però a canvi ella, que tenia un contracte temporal, tindrà una plaça estable. Bueno, doncs és una manera de fer-ho. Això arriba fins l'any 2012, perquè el decret llei 3/2012, que és la reforma laboral de febrer, per cert, avui es fan 4 anys de la reforma laboral del febrer, venia al cotxe i em vaig recordar d'això, vaig pensar, hosti, 4 anys de la reforma laboral de 10 de febrer de 2012, n'han passat 4 anys. Ho dic espantat, és que continuem parlant del mateix, dels problemes. Gairebé tot el que el febrer del 2012 ens feia dubtar, ens fa dubtar ara. Hem creat un entorn d'incertesa màxim. En aquest sentit, jo crec que és la reforma que més incerteses ha generat. Doncs, com us deia, el que acaba dient la reforma del 2012 és que són nules les clàusules dels convenis col·lectius que estableguin edats forçoses de jubilació. Per tant, avui no pot haver-hi un conveni col·lectiu que establegui cap edat forçosa de jubilació pel que fa al personal laboral, altra cosa als funcionaris. Funcionaris, com ja sabeu, no tenim relació laboral, tenim una relació de dret administratiu i per tant estem sotmesos al que la normativa que ens regula digui en cada moment. I si diu, com és el cas de molts de vosaltres, funcionaris de la Generalitat de Catalunya, que la jubilació és 65, 2 o 65. Si altres, com passa ara, per exemple, el meu cos a l'Estat, donen les pròrrogues, doncs jo tinc molts companys que s'estan jubilant als 70, perquè l'Estat està donant les pròrrogues. Fins i tot n'hi ha casos de companys meus de la inspecció a Catalunya que s'han d'haver de jubilar als 65 i companys de la inspecció que no estan transferits que jubilen als 70. Bueno, és el que té el dret administratiu al final. És el que té el dret administratiu. Bé, aquesta derogació de la disposició de l'escena. Modificació en la regulació del treball fixa discontinu. Bueno, aquí jo crec que s'obre un meló difícil de tancar. Primer, el treball fixa discontinu té una regulació complicada, molt complicada, i implicacions en seguretat social i en protecció social molt delicades. Per resumir-ho,
diguéssim que aquí es fa una separació de dues maneres de treballar de manera discontínua. Una, es deixa l'article 12 de l'Estatut i una altra s'emporta l'article 15-8 de l'Estatut. Per cert, el nou Estatut la porta a l'article 16. Els fixes discontinus ara estan regulats a l'article 16 de l'Estatut. Quina és la diferència? El legislador diferencia entre aquelles persones que tenen una relació laboral indefinida, però no presten serveis tots els dies i hores laborables de l'any, però es repeteixen en dates certes. Són persones que no treballen tot l'any, però saben de quan a quan treballen. Jo, per exemple, treballo de cuiner en un menjador escolar i sé que treballo del setembre al maig, tots els anys, coincidint amb el calendari escolar. Jo, si en comptes d'això, treballo com a monitor d'esquí en una empresa del Pirineu, jo sé que treballo a l'hivern, però depenent de l'hivern com vingui, potser començaré a donar classes al desembre o potser, no sé, aquest any no començaré o començaré quan sigui, al febrer o al març. El primer seria un fixe periòdic, article 12, contracte a temps parcial. El segon seria un fixe discontinu i la característica diferenciadora entre uns i altres és que el fixe discontinu ha de tenir el que la norma anomena llamamiento. Ha de ser cridat per treballar. Per què? Perquè com no sap quan ha de començar i quan ha de finalitzar, l'empresa té un tràmit afegit que és comunicar-li l'inici de la temporada i la finalització de la temporada. Al principi es van generar alguns problemes perquè feia la protecció social, perquè els fixes periòdics, com que tenien contractes a temps parcial, estaven donats d'alta a Seguretat Social tot l'any. I això generava la negativa per part de l'INEM de reconèixer les prestacions de desocupació. Mentre que els fixes discontinus, quan acaba la temporada, se'ls donava de baixa a Seguretat Social i cobraven l'atur. Això es va resoldre modificant l'antic article 208 de la Llei de la Seguretat Social, que diu expressament que uns i altres es troben en situació legal de desocupació amb els períodes d'inactivitat. Per tant, avui en dia el que canvia és el règim jurídic del llamamiento, però no hi ha conseqüències ni positives ni negatives amb les dues figures pel que fa a la protecció social, que queda equiparada. Reforçament de dret antidiscriminatori. És obvi que la llei d'igualtat, la llei orgànica del 2007, igualtat efectiva entre dones i homes, és un pas endavant molt important en un entorn discriminatori molt evident. La discriminació laboral de la dona és un fet. Tant és així que jo sempre dic que l'administració pública és un exemple de com les bones praxis poden conduir a l'atenuació d'aquests efectes discriminatoris. És obvi que l'entorn més amable per la igualtat d'oportunitats de les dones i els homes són les administracions públiques, això és un fet constatable. Jo sempre dic, jo pregunto als alumnes de quart moltes vegades quants volen opositar, però és una cosa de tafaneria, vull dir, per saber, perquè jo ja no preparo opositors de fa molt de temps, però m'agrada saber. I el que noto últimament és cada cop menys gent aixeca el braç, jo penso, esto es un pringue, bajar per l'administració, si no hacen más que bajarles el sueldo. No, si és veritat, la imatge que es treia l'administració a fora, si és que los tienen, escucha. I una és aquesta, i l'altra és que gairebé, en tots els casos, són dones. Gairebé tothom que vol opositar, tinc un alumne ara que vol opositar, que el veuré aviat, però la majoria, tota la resta, diria jo, són dones. I una de les coses que et diuen quan parles amb elles és que jo penso que em tractaran millor, podré treballar millor. La qual cosa no vol dir que no hi hagin empreses molt implicades amb la igualtat d'oportunitats, però potser no. I l'administració pública, diguéssim, que té ja un contingut antidiscriminatori implícit, que té molt a veure amb la pròpia gestió dels recursos humans, tot i que, evidentment, pot haver incidències a tot arreu, però és un entorn molt més afavoridor de la igualtat d'oportunitats. I, finalment, es reordena la regulació dels incentius de la contractació estable. Es manté el principi, això està a la llei 43-2006, es manté el principi de que la contractació incentivada amb bonificacions i reduccions a les quotes de la Seguretat Social ha d'afavorir la incorporació al mercat de treball de persones amb especials dificultats. I el que es fa és, en comptes de tenir normes disperses, concentrar-ho en una norma, que és aquesta llei 43 de l'any 2006. I així arribem a les últimes reformes que ens porten a la d'avui. I aquí podíem identificar diverses lleis de l'última dècada. Fixeu-vos, només amb els anys que portem del 2010 endavant, llei 35-2010, llei 3-2012, llei 11-2013, llei 18-2014, 23-2015, 25-2015, 30-2015 i reals decrets lleis 20-2012, 3-2014 i podríem continuar. Per tant, en 5 anys surt l'Estatut dels Treballadors,
però el que teníem en 5 anys canvia gairebé cada any. Per tant, torno a dir-vos, el que tenim ara no és especialment interessant. L'interessant és veure què conté, però gairebé tot el que conté és fruit d'aquesta reforma contínua a la que estem abocats tots i de la que no ens podem desempallegar, perquè és consubstancial el propi dret del treball. El dret del treball ja és un dret reformista i de manera continuada. De manera continuada. Com us deia al principi, la notícia seria no news, good news. Si no sabem res de l'Estatut, això seria la notícia. Perquè per hàbit, el normal seria el contrari. Importantíssimes modificacions a la negociació col·lectiva. La llei 35-2010 i, de manera molt acusada, la llei 3-2012 fan importantíssimes modificacions a la negociació col·lectiva. Si em permeteu, us destacaré tres, entre d'altres que podríem dir, que encara avui us he posat aquella part final, el document aquest el teniu a disposició, per cert, mitjançant l'escola. Per tant, allà teniu aquestes reflexions. Aquells dissabtes que no sabeu què fer i tal. Ho faig per això, bàsicament. Aleshores, us deia, n'hi ha tres temes com a mínim que encara, des de l'any 2012, passat 4 anys avui, encara els tenim voltant. Un, la inaplicació del conveni. Us deia abans, hem incrementat les matèries susceptibles de despenjament, abans només era el règim salarial, ara ho hem ampliat. Abans només podíem despenjar-nos de les taules salarials, avui ens podem despenjar de la jornada, per exemple. Amb l'afegit que en cas de desacord intervindrà imperativament l'administració a requeriment de qualsevol de les dues parts anomenant un àrbitre i que el resultat d'aquest arbitratge serà vinculant. Per tant, no només hi ha hagut un canvi estructural a la inaplicació, hi ha hagut un canvi substancial i un canvi de model. Allò que tenim per acord podem deixar de tenir-lo sense acord en contrari. Per mi, aquí hi ha un cert trencament del principi bàsic de la negociació col·lectiva. I és, escolta, pacta sunt servanda. Jo signo una cosa i la compliré. I si no la compleixo serà perquè he arribat a un acord per no complir-la. Això genera entorns de certa desconfiança que no afavoreixen en res la negociació col·lectiva, la pau social, la millora i el progrés del mercat de treball. Segur. Però el tenim. Ja dic que les sentències de juliol de 2014 i gener del 2015 al Tribunal Constitucional han dit que això també és, no és contrari a la Constitució, per tant, és acord al contingut de la Constitució. El segon entorn és la prioritat aplicativa del conveni d'empresa, article 84 de l'Estatut dels Treballadors. Això el que canvia és l'estructura de la negociació col·lectiva. Per què? Perquè en certes matèries molt importants, estructura del salari, quantia salarial, jornada de treball, en certes matèries, el conveni d'empresa té prioritat aplicativa sobre el conveni sectorial des de la seva aprovació. No cal esperar que acabi el sectorial. Una empresa que està aplicant avui el conveni metal·lúrgic de la província de Barcelona i fa un conveni d'empresa, des d'avui es comença a aplicar el conveni d'empresa. Sense comparativa de normes, ni norma més favorable, ni res. Substitució automàtica d'un conveni per un altre. Clar, això el que fa és canviar l'estructura de la negociació col·lectiva. Abans la negociació sectorial tenia un pes importantíssim, ara té un pes relatiu. Perquè abans, quan s'aprovava el conveni siderometal·lúrgic, es aprovava un conveni per tothom d'aquell àmbit funcional. Ara s'aplica per tothom menys el que l'inaplicaran i menys per aquells que faran conveni propi. Per tant, abans feies cafè per molts, la fas per uns quants, la teva posició negociadora ja no és la mateixa. I el tercer punt especialment de fricció conflictiu és la limitació a un any de l'ultraactivitat dels convenis col·lectius. Això que també ha estat declarat acord de la Constitució, especialment per la sentència de 22 de gener de 2015, ha tingut una resposta jurisdiccional convulsa, com bé sabeu. Diferents tribunals superiors de justícia s'han ficat en les conseqüències que té a la regulació de les relacions laborals, a la desaparició dels convenis col·lectius, quan ha passat un any des de la finalització, havent-hi denúncia, article 86.3 de l'Estatut. Com us deia, el cert és que el més destacat és la sentència del Tribunal Suprem de 22 de desembre de 2014, fa un any i poc d'aquesta sentència, que el que ha vingut a dir
és que el fet que un conveni col·lectiu perdi la seva vigència per ultraactivitat no vol dir que la seva regulació desaparegui, perquè entén el Tribunal Suprem que el contingut del conveni col·lectiu ja està incorporat als contractes de treball individuals. Des del moment en què s'inicia la relació laboral. Literalment, la sentència diu des del primer minuto. La qual cosa significa que si hi ha un conveni col·lectiu i jo m'incorporo a una empresa, automàticament incorporo al meu contracte de treball les condicions del conveni. De manera que si un dia el conveni desapareix, jo les mantinc a la meva motxilla. És un entorn extremadament complicat i conflictiu, que no acaba amb aquesta sentència de 22 de desembre del 2014, amb tota seguretat, i del que segurament tindrem notícies. No sé en quin sentit, però és un tema molt delicat que, a més, s'ha de reconèixer que va o posa en qüestió quina era la voluntat real del legislador. El cert és que aquesta interpretació és una sentència, és una interpretació que es basa en el manteniment de l'equilibri, en un estat social, l'equilibri en les relacions laborals és un valor del propi estat i s'ha de mantenir, i el tribunal entén que una manera de conservar l'equilibri és garantir el manteniment de les condicions de treball i no obrir entorns de desregulació que el que provocarien seria doncs una pèrdua absoluta d'equilibri, una desigualtat i un desequilibri que aniria en contra d'aquest estat social. Més cosa, reforma de la regulació dels acomiadaments col·lectius. Bueno, ja sabeu que una de les coses més importants, perquè sou administració pública i alguns de vosaltres, a més, administració pública interessada en aquests temes, és la desaparició de l'autorització administrativa dels acomiadaments col·lectius. Això ha canviat la forma de fer, d'actuar, d'ordenar, de regular els acomiadaments col·lectius. Ha afegit el fet que la nova regulació pretenia, al meu parer, reduir l'àmbit d'interpretació jurisdiccional de les causes. De manera que el legislador el que fa és definir a la norma la causa, deixant al jutjador un paper, si m'ho permeteu, a priori una mica secundari, de constatador de l'existència de la causa, no d'analitzador. El que passa és que, com bé sabeu, els nostres tribunals estan assumint un paper, al meu parer, molt assenyat i molt interessant, en el sentit de garantir el compliment de normes internacionals per part de l'Estat espanyol i de no permetre que determinades pràctiques empresarials vulnerin drets reconeguts a normativa interna internacional, com són la Carta Social Europea o determinats convenis de l'Organització Internacional del Treball. Nou abaratament dels costos de l'acomiadament. Com us deia, el decret llei 3/2012 i després la llei 3/2012 redueixen l'estàndard indemnitzatori de 42 a 33 dies i el màxim redueixen de 45 a 33 dies i el màxim indemnitzatori de 42 mensualitats a 24 i, a més, generalitzen l'eliminació dels salaris de tramitació. Això és especialment rellevant amb els acomiadaments de treballadors que tenen antiguitats curtes, perquè amb aquestes antiguitats el cost real indemnitzatori de vegades venia pels salaris de tramitació, no per la indemnització pròpiament dita, perquè un treballador que porta un any en una empresa en poc més d'un mes l'indemnitza i se'n va. Ara, si això s'afegia en el salari de tramitació en cas de declaració d'imprecedència, la indemnització es multiplicava exponencialment. Bueno, es generalitza, es mantenen en certs casos, acomiadament nul per descomptat, acomiadament representats legals dels treballadors, però es generalitza l'eliminació del salari de tramitació, la qual cosa, de facto, és una reducció dels costos de l'acomiadament. És així. Grans modificacions en la regulació dels mecanismes de flexibilitat interna. Un dels pilars de la reforma del 2012 és la modificació del ius variandi, de la modificació de la mobilitat funcional, de la mobilitat geogràfica, de la reducció col·lectiva via article 47 de jornades de treball i de la suspensió de contractes de treball. Es posa molt pes aquí. Després el recorregut no ha estat potser tan intens com s'esperava. Un tema que em preocupa especialment. Jo us poso substitució de la contractació laboral incentivada selectiva per la universalització dels incentius. I poso la paraula que el propi legislador ha generalitzat. Tarifa plana. A mi no m'agrada gens ni mica. No per la vulgarització del dret, entre altres perquè ja podem encaparrar-nos en què no sigui així, el dret es vulgaritza cada cop més. I això és una cosa que un professor universitari pot dir en coneixement de causa. Malauradament, malauradament. Jo estic en contra de la farragositat del llenguatge jurídic, però quan això,
quan no fer això es comporta a defectes tècnics, tampoc no m'agrada. Les coses són el que són. Què és una tarifa plana? Bé, tots ho sabem que són una tarifa plana. Per què tarifa plana? Perquè canvia el concepte. Jo us deia, als anys 80 i de manera molt acusada als 90, el legislador decideix que per afavorir la contractació estable de certes persones que pertanyen a col·lectius clarament discriminats, genera incentius econòmics als empresaris que es contracten. Torno a dir, joves, gent de certa edat, dones, persones amb discapacitat, persones en situació d'exclusió social, víctimes del terrorisme, víctimes de la violència masclista, persones que estan en situacions més febles a l'hora d'assolir la recerca d'un lloc de treball o de mantenir un lloc que ja tenen. El legislador es carrega això, literalment es carrega la llei 43/2006, la deixa exclusivament per persones amb discapacitat, persones en situació d'exclusió social i víctimes del terrorisme i la violència masclista, la resta se les carrega i el substitueix per un incentiu econòmic aplicable a tot tipus de treballador. A tot tipus de treballador. I què suposa? És el Reial Decret Llei 3/2014, que us he posat, és l'últim que teniu al títol. Aquest Reial Decret Llei suposa que una empresa pagarà 100 euros de quota empresarial de contingències comunes si contracta de manera estable i mantenint plantilles, no reduint ocupació, a qualsevol tipus de treballador per temps indefinit. 100 euros, perquè us feu una idea, la quota empresarial de contingències comunes és el 23,6% de la base de cotització d'un treballador. Això suposa que un treballador mileurista paga 236 euros l'empresa, doncs pagarà 100. Per un treballador que estigui a base màxima, l'empresa hauria de pagar més de 900 euros de quota. Són 3.642 la base màxima. Doncs tindrà un incentiu de més de 800 euros al mes. Més del que té per contractar amb una persona amb discapacitat amb malaltia mental de més del 65%. És inexplicable. No acabo d'entendre. Ho dic perquè si el que pensa el legislador és que les empreses han de cotitzar menys a la Seguretat Social, parèntesis, cosa que jo no comparteixo, tanco parèntesis, el que pot fer és baixar els tipus. Perquè això és una baixada encoberta de tipus. Si qualsevol empresa pot contractar qualsevol treballador amb una rebaixa, de facto això es presenta com una baixada de tipus. Amb un problema, i és que aquestes normes tenen condicions de manteniment de plantilles que s'han de mantenir durant 3 anys i que la inspecció de treball vigila. Amb la qual cosa és una baixada de tipus que de vegades suposa retornar tot allò que t'has beneficiat. Per mi això és ficar un element competitiu dintre de la contractació indefinida incentivada. De manera que abans una empresa havia de triar entre contractar amb una persona amb discapacitat amb una rebaixa de Seguretat Social i una persona que no tenia discapacitat sense rebaixa. I ara totes dues en tenen. La qual cosa és evident que sortirà perdent en tot això. Novament, per què? Per la creació d'ocupació. La creació d'ocupació és el tòtem davant del qual gairebé qualsevol proposta surt beneïda. Això crearà ocupació? Doncs no ho sabem. Jo no tinc les dades. És molt difícil treure dades d'aquí, entre d'altres, perquè no sabem quants d'aquests contractes s'haurien fet igualment. Però sí us dic que moltes empreses a mi m'han confessat, home, l'anava a contractar amb ella, que és una química fantàstica, que l'hem fitxat, la tenim a base màxima, i he rebut la bona notícia que a més de fitxar-la em donaran 800 euros al mes. Per tant, la creació d'ocupació la poso en qüestió. Aquests contractes es van poder fer fins al 31 de març de l'any passat, des del 31 de març ja no es poden fer, però han sigut substituïts per aquella llei 25/2015 que crea un incentiu molt semblant, però que en comptes de deixar una quota empresarial de 100 euros, el que fa és eliminar la quota empresarial dels 500 primers euros de la retribució del treballador. Un treballador mileurista que cobra 1.000, en comptes de cotitzar 236, els primers 500 no se li aplica quota. Només pagarà el 23,6% dels 500 últims euros. De la mateixa manera, manteniments de plantilles i entorn competitiu amb els col·lectius més desafavorits. Sembla que aquesta serà la línia. Per això dic que substituïm els incentius selectius per incentius universals.
Introducció de requisits formals al contracte d'ens parcial. Contracte d'ens parcial és lo de la copla, ni contigo ni sin ti tienen mi mal remedio. Contracte d'ens parcial té moltes bondats, però totes amb cost. S'ha dit sempre, contracte d'ens parcial és una manera de repartir el treball. Home, sí. Vull dir, tampoc no cal una enginyeria. Sí? Si partim, això és el pastís, si som 16, fas 16 pedaços, i si som 32, poses cada qual la meitat, però la gent menja la meitat, cadascú, però arriba. L'altre, és un mecanisme de conciliació de la vida personal i laboral. Home, sí, clar, clar, clar. Com que estàs menys temps a la feina, però torno a dir, si estàs menys temps a la feina, guanyes menys. Per tant, és un mecanisme amb costos. I després, és un mecanisme, diem, per certs col·lectius. I diuen els estudiants. Jo penso, home, només, ja anem ja per totes. O sigui, els estudiants faran pràctiques no laborals, contractes formatius, contractes en pràctiques, i a més a temps parcial. Perquè sí. Perquè com que s'ha d'entrar de la manera, allò d'armar-se cavallero, abans, jo, en fi, soc gran, però no tant, diguéssim que l'expectativa de tenir un lloc de treball estable quan jo vaig sortir al mercat de treball de la universitat era una expectativa dura, però possible. És a dir, normalment no entraves en un contracte indefinit, tot i que podia ser que sí, però l'expectativa era, si funciona, me dan fijo. I si no, me pondran en la calle. Avui pots començar amb una pràctica no laboral. Quan l'acabis, et faran un contracte de la formació. Quan acabis amb el certificat professional, et faran una pràctica de 2 anys. I després, per esgotar el catàleg, et faran un eventual inobre perquè no et fa mal quin a la teva vida laboral. Perquè si no, estaries una mica coix, no?, d'això. Estem parlant d'una barbaritat d'anys amb l'expectativa de ser fixa. I després et fan fixa i et fan un contracte d'aquells d'apoyo als emprendedores. Llavors, com todavía no lo tenemos muy claro, te vamos a hacer un contrato con prioridad prueba de 1 any. I penses, on està la pretesa estabilitat? I a més, si la cosa no va bé, la indemnització per acomiadament és més baixa. Per això dic que quan s'acusa de rigidesa la normativa laboral, home, és molt voluntarista. Ho dic perquè clarament hem anat cap a una desregulació de moltes condicions de treball i de precarització de moltes altres. Jo crec que és un fet. Ho dic sincerament. Aquests requisits formals dels que us parlo són fonamentalment dos i estan al Real Decret Llei 16-2013, que crec que no s'ha posat aquí. Real Decret Llei 16-2013. Bé, aquests dos són l'empresa ha de quantificar diàriament la jornada, ha de portar un control diari de jornada. Fixeu-vos que la norma diu jornada, no horari. Això és un element de conflicte interpretatiu. I dos, l'empresa obligatòriament ha d'entregar al treballador mensualment, juntament amb el rebut de salaris, un resum de les hores que ha fet, tant les ordinàries com les complementàries. Incomplir qualsevol d'aquestes dues obligacions formals comportaria la consideració del contracte com a jornada completa. A la pràctica, això no canvia molt la perspectiva. El contracte a temps parcial actualment és un focus de frau. És a dir, la immensa majoria del contracte a temps parcial segur que estan fent de manera ajustada a dret, però és cert que trobem alguns contractes que oculten jornades més amples i que les eines que té la inspecció de treball per controlar aquests excessos de jornada no són les desitjables. Ho dic perquè fins l'any 98 l'article 12 de l'Estatut deia lacònica, però precisament, en el contrato a tiempo parcial deberá figurar la jornada y el horario. Y el horario. Que hi hagi l'horari al contracte a temps parcial incrementa exponencialment la capacitat de la inspecció per controlar el frau. Ho dic perquè ara la norma diu que en el contrato deberá figurar la jornada y su distribución. I el que fan molt, et posen, el presente contrato tendrá una jornada de 20 hores semanales, distribuïdes, i et posen de dilluns a diumenge. I algú que vol lluir-se posa con los descansos que marca la ley. No vaya a pensar usted que está de lunes a domingo. Bueno, doncs això és el que tenim. Nous canvis en la regulació de la formació per a l'ocupació, interessantíssima llei 30-2015, una nova volta al pany de la formació per a l'ocupació a l'estat espanyol. Això sí que és, no sé quin nombre de reforma o contrarreforma és, una cosa que no ens agrada com està i que no acabem de resoldre. I nova regulació de la intermediació laboral. L'últim pas, com ja sabeu, és permetre a les empreses de treball temporal entrar al món de la intermediació, la qual cosa fa que aquestes empreses tinguin un caràcter pluridisciplinar del que el que més em preocupa és que es faci amb totes les garanties pels treballadors, que tinguin plena consciència de quina és la labor que està portant a terme aquesta ETT, que pot fer una intermediació, però pot fer una sessió o pot fer una selecció,
o pot fer una formació. I dit això, jo tot el que afavoreixi la contractació em sembla bé. Dit això, jo sóc un absolut i aferrissat defensor de la intermediació pública. Assumeixo, perquè no estic sec, que els resultats de la intermediació pública a l'Estat espanyol i a Catalunya no han estat els que tots desitjaríem. Si sortim al carrer ara i preguntem a la gent que ens trobem on han trobat la feina que tenen ara, home, el SOC ens ho dirà algú, però no la majoria. I diran al portal Wiki no sé qual, o a l'Infojobs, o al no sé què, al LinkedIn. Bueno, és un món nou, el que potser no ens hem adaptat des de la part pública de la millor manera possible. Dit això, quan es valora un resultat, és imprescindible fer una valoració dels mitjans. Ho deixo aquí. Ho dic perquè, clar, és molt fàcil acusar de fracàs quan el fracàs era una condició de l'objectiu. Tu saps perfectament, quan fan un encàrrec, saps perfectament quins encàrrecs fracassaràs. Perquè la condició ja és un fracàs. Per tant, jo no crec que sigui un fracàs de la intermediació pública. Crec que és un fracàs estratègic de les polítiques d'ocupació, però no dels organismes d'intermediació pública, que han pogut fer coses molt millor segurament, però que hi ha coses que se'ls han demanat que eren absolutament impossibles. Bé, a partir d'aquí us he fet diguéssim un resum de la nova estructura de l'Estatut, que ja us dic, és la mateixa que tenia l'anterior, un títol primer que regula la relació laboral individual, un títol segon que regula la representació col·lectiva dels treballadors de les empreses, delegats de personal, comitès d'empresa, drets i deures d'uns i altres, i regulació del dret de reunió dels treballadors, i un tercer títol que regula la negociació col·lectiva i els convenis col·lectius. Als següents esquemes, el que he fet és posar-vos aquesta estructura. El títol primer, el capítol primer, disposicions generals, el segon, contingut del contracte de treball, modificació, suspensió i extinció del contracte, faltes i sancions i terminis de prescripció, pel que fa a la relació laboral individual. Pel que fa al dret de reunió i a la representació legal dels treballadors a l'empresa, el capítol primer, el dret de representació col·lectiva, i el segon, el dret de reunió. I pel que fa al títol tercer, com us deia, una de les parts importantíssimes de la reforma de 2012, capítol primer, disposicions generals de la negociació col·lectiva, capítol segon, procediment. L'Estatut nou es completa amb 21 disposicions addicionals, 11 transitòries i 2 finals. Pel que fa a les principals novetats, moltes de les quals, com us deia, tenen a veure amb la incorporació de disposicions, preceptes, normes que ja existien a altres entorns normatius, per tal de fer una autèntica refosa, hem d'intentar concentrar. Jo recordo sempre de quin tipus de tècnica legislativa estem parlant. És una refosa i la tècnica és la delegació legislativa que està prevista als articles 82 i següents de la Constitució. Fixeu-vos que el que diu l'article 82 és que el poder legislatiu, les Corts Generals, poden mandatar, encarregar al legislador delegat, que és el govern, el poder executiu, integrar, i diu, debidamente regularizadas, aclaradas y armonizadas las leyes y demás, y demás preceptos que se indica a continuación. Una d'elles és l'Estatut dels Treballadors. I a l'Estatut dels Treballadors se li diu al legislador delegat que faci una refosa d'això. Total nada. Total nada. Debidamente armonizadas y homogeneizadas. Diu d'altra manera. A veure, a la delegació legislativa n'hi han dos perills pendulars. Un és el que jo anomeno l'efecte grapadora. Quantes són? 16. Trae la grapadora. Vamos por ahí. ¿Cuántos artículos tiene el estatuto? 94. Bueno, este en el 95, este en el 90. Oye, que este es de la negociación colectiva. Es igual. Vamos haciendo. Y siempre, si se hace muchísimo peor. Ni han reformas laborales que están a la ley de minas. La ley de minas, disposición adicional 16ª, modificación del estatuto de los trabajadores. Que cuando han pasado 3 o 4 años, pensas, esto lo modificaron, pero ¿dónde fue? Porque claro, es allo de, ya que vas al BOE, llévame esto, que tengo aquí una cosita del estatuto. Dices, oye, que voy con la ley de patrimonio cultural del Estado. Bueno, ponlo allí en una transitoria. Clar, així arribem o no arribem. Així arribem o no arribem. La necessitat de fer aquestes refoses una mica estrambòtiques. No? Clar, aquest és un efecte i és grapa. L'altre efecte és, hombre, ja que hay que harmonizar,
tinc un par d'idees. Tu ets el legislador delegat. Quin és el límit de l'harmonització? El límit de l'harmonització és el contingut de les normes que estàs fent refosa. Passa que aquest límit és eteri, perquè tu pots dir, a veure, hay tres normes que hablan de lo mismo. Jo concentraré el contenido de les tres en un precepto. Lògicament, tengo que redactarlo, però ja sabeu que traductore, traditore. T'hi poses a redactar i te vens una mica a sobre i dius... A veure, l'Estatut, evidentment, filant molt prim, podem trobar els dos efectes. L'efecte grapadora, en alguns casos, molt evident, i l'efecte aquest creatiu, també en alguns casos, però molt moderadament. Per posar-vos un exemple de quan hi ha hagut un excés molt evident, tothom coneixeu la LISMI, ¿verdad? És la llei 1382, que és l'antiga llei d'integració social de les persones amb discapacitat, abans anomenades minusvàlids, abans anomenades disminuïts i abans anomenades subnormals. Ho dic perquè al final això que ens sembla tan punyent ens acabarà semblant punyent d'aquí uns anys. Els nostres fills, quan algú d'ells estigui aquí amb la meva edat dient alguna cosa i digui que nosaltres els diem persona amb discapacitat, dirà això és una bestiesa perquè es posa en qüestió la capacitat de la gent. I certament ho és. El que passa és que, com deia el vicepresident de la Real Acadèmia Espanyola de la Lengua, en una entrevista que li vaig llegir en un diari, ell deia que la realitat contamina les paraules i que quan la realitat és contaminante, la resposta és canviar les paraules, no la realitat. I això ens porta a un escenari de no tornada. Si ens desagrada una realitat, l'anirem canviant. Ell posava com a exemple el llenguatge que fem servir amb els nens petits, on totes les paraules estan acomodades perquè no sembli la realitat. No posaré exemples, alguns molt evidents, però ja sabeu a què em vinc a referir. Diguéssim, la cruesa amb la que parlem els adults la substituïm per altra. Això. I això ho fem de vegades amb això. Bé, la LISMI tenia un principi que nosaltres dèiem el principi d'ordinalitat. Aquest principi el que deia és que les persones amb discapacitat han de treballar en entorns normalitzats de treball, en empreses ordinàries. La pròpia LISMI deia que, excepcionalment, quan no sigui possible aquesta integració o quan les circumstàncies de la persona amb discapacitat ho justifiquin, aquestes persones poden treballar mitjançant entorns protegits, que anomenem centres especials de treball. Estan regulats, com bé sabeu, amb un Real Decret 1368 de l'any 1985. Aquest principi d'ordinalitat es va regir fins a l'any 2013. L'any 2013 surt el Real Decret Legislatiu 1/2013 que aprova la refosa de la Llei General dels Drets de les Persones amb Discapacitat i que és una refosa de la LISMI i d'altres normes, com ara la 51/2003, que era la Liondau, la Llei d'Igualtat d'Oportunitats i No Discriminació i Accessibilitat Universal. Doncs el legislador, aprofitant l'avinentesa, fa desaparèixer el principi d'ordinalitat. La nova Llei General de Drets de les Persones amb Discapacitat no diu enlloc que el treball ordinari és la prioritat i el treball protegit és subsidiari. Els equipara. I l'article diu que poden treballar tant en un com en l'altre. Sense discutir la filosofia, jo tinc opinió sobre això, no la diré perquè no és el lloc avui ni el moment, jo tinc opinió sobre això, el cert és que aquí hi ha hagut un efecte molt creatiu i molt discutible. Què passa amb aquests textos? Que normalment continuen vigents perquè no hi ha recurs. Ningú no s'hi fica amb això. Ja sabeu que una manera de legalitzar una il·legalitat és no manifestar-la. Si jo us pregunto ara quants contractes en frau de llei temporals hi ha a Catalunya, si posareu la cara que heu posat algun ni alguna, n'hi han. Per què continua havent-hi? Perquè molts d'ells no tenen cap penalitat per qui fa el frau. Perquè hi ha una certa institucionalització de l'assentiment de la situació de frau. I aquí podria passar. Bé, refonen aquestes normes. Aquí el que he fet és posar-vos en què consisteix cadascuna d'aquestes incorporacions. Per exemple, hi havia dues normes que establien el concepte d'exclusió social. Quines persones entenem que es troben en situació d'exclusió social a efectes laborals? Per peculiaritats a la contractació, per incentius, per bonificacions. Doncs bé, el que fa l'Estatut és
agafar el que deia la llei 44-2007, que era una de les dues normes en conflicte. I ara són persones en situació d'exclusió social, aquestes que us poso aquí, per sectors de rendes mínimes, persones que han exercit la PIRMI per temps però que mantenen les condicions per rebre-la, persones que venen d'institucions de menors, persones que estan en situació de drogodependència o alcoholisme i que estan en procés de rehabilitació, internes de centres penitenciaris en graus de compliment que li permeten treballar, menors interns en graus de compliment que li permeten treballar, persones que estan en centres d'allotjament alternatiu i persones procedents de serveis de prevenció i inserció social. Aquestes persones tenen la consideració de pertanyents a col·lectius d'especial dificultat, el que dèiem genèricament en exclusió social. Per tant, ja tenim una norma que, sense conflictes amb altres normes, ens diu qui es pot considerar en situació d'exclusió social a efectes laborals. No s'ha refós la disposició addicional cinquena de la llei 12-2001, i no ho entenc, perquè aquesta norma és la que regula els anomenats treballs d'interès general i social, aquests treballs de col·laboració que poden fer les persones que cobren l'atur. Això estava regulat a la llei 12-2001 i continua allà, i no acabo d'entendre, perquè podia anar perfectament a l'Estatut dels Treballadors. No s'ha refós, tot i que estava en el mandat del legislador delegant. Continua la mateixa regulació, però és que a més continua la mateixa norma. Això deixem molt residu, perquè deroguem normes, però sempre deixem cosetes. Continua en vigor, després del nou EBEP, la llei 3084, la llei de mesures per a la reforma de la funció pública del 84, continua en vigor, perquè sempre queda alguna coseta. Aquesta dispersió normativa no afavoreix la seguretat jurídica i l'aplicació de les normes, per tant, s'hauria d'haver de refondre. Una cosa que m'ha sobtat molt. No refonen la cinquena de la llei 12-2001, però sí refonen la de la transitorietat de les indemnitzacions per fi de contracte. Aquesta transitorietat, ja sabeu que fins al març del 2001 els contractes d'obra i servei i els contractes eventuals no tenien indemnització. Des de març del 2001 tenen indemnització. Però la pròpia norma, la 12-2001, deia los contratos celebrados antes de marzo de 2001 no tienen indemnización. Per què posa això? És que encara n'hi ha contractes d'obra i servei o eventuals d'abans de març de 2001. És que jo em vaig quedar parat. O sigui, que encara podia venir algú i dir, bueno, pues mira, si t'acaba el contrato, como eres de antes de marzo de 2001, no tienes indemnización. És que, si llevo 15 anys, ni los 12 dies. No sé quin sentit té refondre això. Ho fan. Bueno, hi ha redefinicions d'alguna relació laboral de caràcter especial. Tot això són incorporacions de normes particulars, especials, a l'Estatut. Els estibadors portuaris, que tenien normativa pròpia, es defineix la relació laboral de caràcter especial dels estibadors portuaris. La relació laboral de caràcter especial dels menors sotmesos a internament per compliment de responsabilitat penal del menor, també s'incorpora. La llei 53-2002 s'incorpora a l'Estatut com a relació laboral especial. També la dels residents per a la formació d'especialistes en ciències de la salut, els MIRS, famosos. MIRS i PIRS, per cert, també, perquè també són professionals sanitaris els psicòlegs i també tenen aquesta relació. És relació laboral de caràcter especial. Per cert, que són considerats, si veieu allà, personal laboral temporal del Servicio de Salud o Centro, al que pertenezcan. Perquè ja sabeu que, a més de la normativa reguladora de la contratació temporal, després tenim especialitats. Els professionals de la salut són uns i els professors universitaris són altres. La llei orgànica d'universitats, la LOU, crea també formes de relació temporal amb l'àmbit de les universitats públiques, diferents de les de l'Estatut. Els dels advocats que presten serveis en despatxos individuals o col·lectius d'advocats, també és una relació laboral especial. Es generalitza allò que deia la llei 39-2006, que la llei de la dependència, sobre l'expressió, el termini adequat, mot adequat, que és discapacitat o persona amb discapacitat. No és correcte dir discapacitat, atribuir la condició a la persona, és discapacitat per la situació, persona amb discapacitat per l'individu. L'Estatut el compleix, ha substituït totes les referències a minusvàlid per referències a persones amb discapacitat, però s'han descuidat una, perquè es veu que l'ordinador no tenen control B. Ho dic perquè jo he fet l'ingent esforç de posar control B minus vàlido i em va sortir una. De vegades la premura. La referència és
La referència és a la disposició final vintena, que continuen referint-se al Real Decret 368 del 85, com el que regula la relació laboral de caràcter especial de los minusvàlidos que treballen en centres especials d'empleo. És cert que el títol d'aquella norma, del 85, era aquell, però el títol és una part de la norma. El títol també és el BOE. Per tant, si la 39-2006 diu totes les referències a minusvàlid, són totes les referències. Si m'ho permeteu, el títol encara més, perquè és el primer que veiem d'una norma. Si volem erradicar una mala praxis des del punt de vista lingüístic, home, el títol és el primer. Doncs continua dient de los minusvàlidos que presten servicios en centros especiales de empleo. Es deroga la referència a l'inici de l'aplicació de l'encadenament de contractes. Bueno, això té sentit perquè estem parlant d'una normativa que actualment ja no hi ha lloc, és del 2006, per tant, l'inici d'abans del 2006 ja no es pot produir, perquè ha de ser dintre els 30 mesos següents, on van els 30 mesos des del 2006. Bueno, us deixo per la vostra, pel vostre goig i jubili la lectura del permís de paternitat. Perquè és allò de sí, però no, però sí, però ja veremos si sí o si no. El permiso de paternidad son 4 semanas, pero hay que tener en cuenta lo que tal, lo que digamos, es más o menos lo de la parte contratante, de la segunda parte contratante de los hermanos Marx. Total, que el permiso de paternidad 13 días. Quan acabeu de llegir, 13 días. Una nova disposició del 13a per parlar de la llei reguladora del sector de la subcontractació en el sector de la construcció pel que fa a la regulació del contracte fixa d'obra. Sabeu que a la construcció hi ha un tipus de contracte específic d'obra i servei que es diu fixa d'obra, regulat al conveni col·lectiu, i el que ara s'incorpora a l'Estatut dels Treballadors. Aquí, per aplicació de la jurisprudència, hem d'entendre que es tracta d'un contracte d'obra de l'article 15 de l'Estatut amb la peculiaritat de que en cas de canvi d'obra no és necessària la formalització d'un nou contracte. I és suficient en comunicar als serveis d'ocupació la nova obra del treballador. Per tant, podríem dir que és una subespècie del contracte d'obra i servei de l'article 15A de l'Estatut dels Treballadors i no una modalitat contractual específica. Acabo en 3 minuts. Bueno, incorpora el que abans estava a la llei 35-2010, que és, des de l'any 2010, els treballadors amb contracte per a la formació passen a tenir protecció per desocupació, que abans no tenien, menys els alumnes de les cases d'oficis i tallers d'ocupació, que tenen tota la protecció de l'acció protectora de la seguretat social, menys per atur. La llei 35-2010 universalitza la protecció per desocupació per a aquests treballadors, tret d'aquests alumnes de les escoles, les cases d'oficis i tallers d'ocupació. Bueno, aquí el que fa és la nova durada del contracte màxima del contracte d'obra establerta amb la llei 3-2012 amb 3 anys ampliables 24 mesos és d'aplicació a tots els contractes d'obra tenint en compte les peculiaritats que puguin tenir els convenis col·lectius que estiguessin en vigor i que encara ho estiguin ara signats abans de l'entrada en vigor de la norma. Per tant, encara seria possible trobar-nos un contracte que per l'ultraactivitat, penseu que l'ultraactivitat d'un any afecta els contractes que han estat denunciats. Un contracte que no ha estat denunciat per cap de les dues parts es prorroga d'any en any de manera indefinida. De fet, en tenim molts convenis d'abans de 2010 que les parts decideixen no denunciar i no negociar un de nou. Aquest contracte conveni és plenament aplicable. Podria tenir normativa pròpia en matèria de contracte d'obra. Doncs se respeta aquesta normativa pròpia. Els encadenaments de contractes es porta a l'antiga el contingut de la llei 35-2010 i la llei 3-2012 perquè fa un període d'exclusió que és aquest que us poso aquí. Quan mirem si un contracte encadena i queda fix al treballador, hem d'excloure el període comprès entre el 31 d'agost de 2011 i el 31 de desembre de 2012. És a dir, aquest període ho heu de posar com si no existís. Heu d'ajuntar el 30 d'agost de 2011 amb el 1 de gener de 2013. Com si aquest tros del calendari el traieu i no hagués existit. Per què? Perquè la llei 35-2010 va establir una suspensió d'aquesta norma i la llei 3-2012 la va reactivar el 1 de gener de 2013.
Per tant, aquest període és com si no existís. Hagi treballat, no hagi treballat, no compta ni pels 24 mesos de l'encadenament ni pels 30 del període de referència. 3/2012, bueno, aquí, aquesta és d'aquestes normes voluntaristes. Diu que el concepte de persona jove és un concepte dinàmic. Sí, a mi no m'arriba ni de lluny, però bueno, hi haurà algú que, segons vagin canviant les normes, potser serà young forever. Perquè diu un company meu que arribarà un moment que tindrem incentius per joves menors de 45 i incentius per joves majors de 45. I això tindrà aquell caliu tan maco de les paraules que et fan pensar, ostres, mira. Aquesta norma puja l'edat dels contractes de formació, que inicialment, com ja sabeu, eren per menors de 21 anys, després es va pujar als 26 anys, i el que diu aquesta norma és que poden ser menors de 30, però durant un temps només, fins que l'atur a Espanya estigui per sota del 15%. Això genera certa incertesa jurídica, que seria la següent. Imagineu una empresa... Imagineu que demà arribem al 15% d'atur, que ja és imaginar. I que demà una empresa fa un contracte de formació amb una persona que té 29 anys. Això és un automatisme? Aquest contracte és nul? El que està dient la norma és que en el moment, hora i minut, que l'atur a Espanya baixi del 15%, automàticament l'edat baixa als 26 anys? Perquè si diu això, totes les empreses, ara no, poden estar tranquil·les, però en certs moments haurien de mirar l'Institut Nacional d'Estadística a diari. O el que està dient és que treuran una norma per dir què? Si el que estan dient és això, per què posen això? Treu la norma quan vulguis, no? El dia que tu consideris, el legislador considera que ja les circumstàncies no justifiquen aquest increment, canvies la norma, li dones un període d'adaptació i s'ha acabat. És una forma de fer que genera incertidumbre una altra vegada. Comissió Consultiva Nacional de Convenis Col·lectius. Es fa una mena de refosa de la refosa. La Comissió Consultiva Nacional de Convenis Col·lectius, que era una mena d'entorn paradisíac, una mica oasi, no? On pensaven, jo tinc algun company allà, per cert, raonaven sobre l'aplicació dels convenis, els àmbits funcionals, els dubtes que els hi presentaven els agents socials sobre l'aplicació d'un conveni o un altre, ara han vist com les seves funcions s'han incrementat de manera molt considerable. Penseu que una d'elles és la designació dels àrbitres amb els processos d'inaplicació dels convenis, que no és poca ampliació, per cert. Ja no és un entorn tan tranquil. Evidentment, la cosa ha canviat. Doncs aquí hi ha una autèntica refosa del contingut de la Comissió Consultiva Nacional. Transitorietat de les indemnitzacions per acomiadament. Clar, aquí, com que passem dels 45 als 33 i de les 42 mensualitats a les 24, ha d'haver-hi una transitorietat. La transitorietat és fins al 11 de febrer de 2012 comptem per la normativa anterior, 45-42. A partir del 12 de febrer del 2012 comptem per la nova, 33-24. Però qui abans del 12 de febrer de 2012 ja tingués una indemnització superior a les 24 mensualitats, tindrà com a límit aquesta. Sobre la interpretació d'aquesta disposició transitòria, us recomano la lectura de la sentència. Bueno, la recomano, depèn. Si voleu viure tranquil·lament i això, no la llegiu. Si teniu interessos d'aquests perversos, ja la podeu llegir. La sentència de 29 de setembre del 2014 al Tribunal Suprem, que fa una interpretació molt interessant de com s'aplica aquests límits i que està sent objecte de molt debat en el món jurídic. Per tant, és una sentència molt interessant. Només us avanço això. Els ERUs, quina normativa s'aplica transitoriament. Adaptació de les clàusules de jubilació. El que diu és que dona un termini d'un any a partir de l'entrada en vigor de la norma perquè totes les clàusules de tots els convenis s'adaptin a la impossibilitat d'establir edats forçoses de jubilació. De manera que els qui no s'hagin adaptat, al cap d'un any, totes les clàusules són nul·les. Per tant, hores d'ara, una clàusula de jubilació forçosa en un conveni col·lectiu, encara que el conveni estigui en vigor, és nul·la. És nul·la de ple dret. I no té aplicació, perquè la transitorietat ha passat abastament. Salari de tramitació es fa el mateix, es fa una adaptació transitòria del pas del sí salari de tramitació al no salari de tramitació. El mateix pel que fa al nou règim de les hores complementàries. Sabeu que l'any 2012 hi ha una modificació molt important i l'any 2013 una altra, Reial Decret Llei 16-2013,
que amplia les possibilitats d'hores complementàries. Per dues vies. Primera, abans només els contractes indefinits a temps parcial podien tenir pacte d'hores complementàries. Ara ho poden tenir tots, sempre que tinguin una jornada mínima de 10 hores a setmana, però també els temporals. Dues, a més del pacte d'hores complementàries, que pot arribar al 60% de la jornada pactada, hi ha unes hores complementàries addicionals voluntàries que poden arribar fins a un 30% més. Per tant, les possibilitats d'ampliació de jornada dels contractes a temps parcial són moltes. La qual cosa també dificulta, si m'ho permeteu, una mica més encara el control. Aquesta la poso perquè és d'aquelles coses que la mires i no s'entén molt bé. Però diu, el trabajo realizado por cuenta propia no está sometido a la legislación laboral. I penses, hombre, es lo suyo, ¿no? Després diu, excepto en aquellos aspectos que por precepto legal se disponga expresamente. Jo crec que el que està pensant el legislador és, per exemple, en els TRADES, els treballadors autònoms econòmicament dependents. Però és que aquests no tenen relació laboral ni se'ls aplica la normativa laboral. El que passa és que la seva normativa reguladora, la llei 20/2007, incorpora disposicions pròpies de la normativa laboral, però no remissions. Per exemple, es diu que els conflictes que esdevinguin de la relació del TRADE amb el client es substanciaran davant la jurisdicció social. Però ho diu la norma, no remet a la normativa laboral. És una peculiaritat de la norma. Una frase que comença dient el treball realitzat per compte propi no està sometit a la relació laboral et fa pensar, perquè un que ja s'ha tornat la bogeria aquesta que et porta aquesta professió, pensa, per què dicen esto? No? Un company meu deia, desconfia sobretot de les normes clares. Perquè de les oscures sempre podes ir per un lado o per l'altre. Les clares, perquè ell diria, ¿y esto para qué lo dicen? Bueno, para recrearse, para adornarse. Es cervantino, es creativo. El código de trabajo, sine die. És un encàrrec sine die. Faran un código del trabajo. I les qüestions incertes, que eren les que acabava, us he posat algunes d'elles. La constitucional de les reformes, us faig referència a les sentències aquestes de 16 de juliol del 2014 i 22 de gener del 2015 del Constitucional, una mica amb el què plantegen cadascuna i el què diuen de cadascuna de les coses, el període de prova dels emprenedores, la inaplicació dels convenis col·lectius, la prioritat aplicativa al conveni d'empresa, l'acomiadament col·lectiu, tema molt, molt, molt d'actualitat i molt conflictiu, les clàusules de jubilació dels convenis, la inaplicació al sector públic, molt important, de l'article 47 de l'Estatut, és a dir, el sector públic pot acudir a les mesures col·lectives extintives de l'article 51, però no a les modificatives, suspensió i reducció de jornada de l'article 47, tema de molt debat i molt interessant en l'àmbit de la funció pública, i després la famosíssima sentència de la que ja us he fet esment de 22 de desembre de 2014 sobre la ultraactivitat dels convenis, que conté, i us ho he subratllat aquí, la incorporació de les condicions dels convenis col·lectius a les relacions individuals de treball des del primer minut, la qual cosa obre un ventall de dubtes interpretatives i, en definitiva, un conflicte entre el que alguns diuen era la voluntat del legislador i altres diuen és una interpretació més o menys discutible del Tribunal Suprem. Que consti, i és una reflexió molt breu, que a mi la proposta del Tribunal Suprem em sembla molt coherent. Jo sí realment crec que hi ha una laguna interpretativa en el cas que no hi hagi conveni superior i que s'ha de resoldre afavorint l'equilibri del negoci contractual, en aquest cas del contracte de treball. Una altra cosa és com s'ha portat el raonament i els, diguéssim, els problemes que es pot plantejar en el futur. Bueno, els agraeixo molt l'atenció i quedo a la seva disposició. Moltes gràcies. Deu minuts.